Bona tarda, com esteu? Benvinguts a divendres. Bona tarda, Mònica. Hola, com estàs? Molt bé, saps què és això, no? Dalsi. Dalsi. Ja fa temps que no faig servir això. Ah, sí? Doncs sabeu què és això, vosaltres, els que ens esteu mirant des de casa i que sou pares de nens i nenes petits, és el Dalsi. Nosaltres no podríem viure sense aquest medicament, possiblement. Però bé, l'Organització de Consumidors, la FACUA, ha denunciat davant de l'Agència Espanyola del Medicament que el Dalsi no adverteix en el seu prospecte dels efectes secundaris del colorant que conté. El Ministeri ho està investigant i asseguren que doncs, no és un tema alarmant. Però nosaltres, com que sabem que aquests són temes molt populars, tenim ganes de quedar-nos més tranquils. Hem convidat el doctor Carlos Rodrigo, que és cap del Servei de Pediatria de l'Hospital de la Vall d'Hebron. D'aquí una estona serà amb nosaltres i sortirem de dubtes. Sí, bé, sense alarmar-se. Sense alarmar-nos. Si és això, Dalsi. Ara tothom tirant el Dalsi a les escombraries. No. No. Això, sortim de dubtes, aclarim coses, sisplau. No cal, no cal. Bé, escolta, com t'ho has passat aquest matí al Teatre Victòria? La que heu muntat, eh? L'hem organitzat. L'heu fet a grossa. L'hem organitzat. Amb tots els aspectes. Després parlarem també de l'obra. Sí, sí, ens ho ha passat molt bé. L'únic que no m'he pogut endur és un trabuc. Ai, sí. De Ripoll, que era bastant interessant, però no me l'he pogut endur. Però la moguda ha estat grossa. Espectacular. I heu tingut oportunitat d'explicar... És que aquest musical, Helena... Escaramuix, escaramuix, que bon de bom, eh? Aquest musical té pinta d'acabar-se convertint en un altre clàssic de un altre cop de rock, diguem-ne que... Té, que és, sí. Com totes les arrencades, no? Uh-huh. És allò que dius, home, això a la que rodi veuràs. Serà una passada. Serà un espectacle. Molt bé, coincidint amb això, avui has entrevistat a Francesc Homs. Després sí, això ha sigut abans. Això ha sense sigut espases, abans, sense trabuc. Home, sense espases, però déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do, hi ha hagut tensió política, i t'ha fet allò que es diu el pecat però no el pecador. Sí, això em fa molta ràbia. Tu no et fa ràbia? Sí, i bueno, tu ja has burxat. Que diuen, ens va passar, el que he explicat, eh? Mm. Bueno, ara ho sentirem, però ens va passar que ens va fer una oferta, un intermediari, quan parlen d'intermediaris, ja t'imagines... Ja a pensar qui és? Sí, qui pot ser, qui pot que ser? No era govern, dient-nos que si la nit del 9-N no sortíem nosaltres com a govern a explicar els resultats, no emprendrien accions legals. I dic, però qui? Perquè és molt diferent que sigui Jorge de Moragas que no que sigui un periodista amic d'un ministre. Clar. No? Sí, va. Té res a veure. No té res a veure. Escoltem-ho, no ho deia. A mi se'm va fer arribar un missatge pel qual, si no fèiem la roda de premsa el diumenge al vespre, doncs aleshores ells no farien res. La qual cosa em semblava, vaja, surrealista i ridícula. Qui li va enviar aquest missatge al conseller de presidència? Bueno, això, una persona intermediària que, evidentment, s'ha de mantenir doncs, el respecte d'aquest nom. No? Però... Ah, un membre del govern, però? No. Bueno, a mi, personalment, un membre del govern espanyol, no. Algú en nom del govern em va fer arribar aquest missatge. Algú en nom del Partit Popular? Algú en nom del govern espanyol em va fer arribar aquest missatge. I per què hem de mantenir el nom discret si, en realitat... Bueno, aquesta perquè... és una qüestió fonamental de l'actitud del govern. Jo ja li vaig dir al magistrat, dic, escolta, jo això no li puc provar. Clar, el dir això no ho puc provar... Però és fonamental, perquè està clar. A veure, si realment el govern espanyol li diu al govern de Catalunya, mira, nosaltres deixarem que aneu amb les urnes de cartró a passejar-vos per tot arreu i a fer cues i tot això, mentre vosaltres no sortiu a donar la cara pels resultats. És a dir, mentre vosaltres no us pengeu la medalla de que això ho heu organitzat vosaltres, encara que nosaltres implícitament ja sabem que heu hagut d'organitzar una part d'aquesta moguda, nosaltres farem veure que aquí no passa res. Home, això és fonamental, perquè si això és així, vol dir que la cosa important no és la malversació de fons públics, el fet d'haver prevaricat, o el fet d'haver mentit, o el fet d'haver desobeït. Vol dir que són els delictes que estan sobre la taula. Clar, que és d'això. Clar, estem parlant. Al final recordem que tant en el cas d'Artur Mas com d'Irene Rigau com de Joan Ortega no aniran a presó perquè no hi ha malversació de fons públics. I en el cas de Francesc Homs segurament la cosa anirà pel mateix lloc, però els inhabilitaran si la sentència, com diu Francesc Homs, és condemnatòria. Però si aquesta era l'estratègia del govern espanyol, saber qui era la persona que en nom del govern va fer arribar aquest missatge... És clau, no? Clar, és que aquesta figura de l'intermediari a mi m'ha creat molta expectació, perquè el govern espanyol envia un intermediari i diu aquest missatge clar i català, o és que hi ha una conversa entre aquest intermediari i Francesc Homs i és un allò, a mi me dicen que... Jo recordo, saps? Helena, perfectament el dia abans del 9-N, sí. Que allò que ens preguntàvem era... Qui sortirà a donar els resultats?
Perquè aquesta era una de les claus de la desobediència o del fet que s'havia prohibit aquell procés participatiu. I si Artur Mas ho assumiria ell com a president. I tothom fins i tot va arribar a dubtar de si seria Joana Ortega la que sortiria a donar els resultats. I aquella nit va sortir Artur Mas amb Joana Ortega, van sortir tots dos. Per tant, si és veritat que el dubte de qui assumiria els resultats, perquè si realment eren voluntaris i si realment era la societat, podien haver sortit, i és una de les coses que es plantejava aquella nit, si sortiria l'ANC i Òmnium Cultural, per exemple, a dir els resultats. No? Però va voler ser el govern el qui ho va assumir, aquells resultats, i els va fer perquè ningú pogués dir, però mireu, però si no ha sortit a ningú del govern a reconèixer aquests resultats... Per tant, això no va amb nosaltres. Clar. Això no va amb nosaltres. El que és evident és que això anava amb ells, perquè moltes de les coses que es van poder fer, Irene Rigau obrint les escoles a través dels voluntaris, etcètera, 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 tot l'engranatge que va fer possible el 9-N, d'alguna manera obligava els òrgans de govern a intervenir. I això és evident. El que passa és que en l'estratègia judicial d'aquest procés del 9-N, tant davant del Tribunal Superior de Justícia com davant del Tribunal Suprem, en el cas de Francesc Homs, no es diu, sí, hola, bona tarda, us vam desobeir. No, diu, vam obeir el mandat, avui hem insistit molt en això, vam obeir el mandat de la gent que ens deia poseu les urnes, això queda clar com a argument de defensa, i l'altre és, com que la interlocutòria del Tribunal Constitucional era molt inconcreta, nosaltres no estàvem desobeint res perquè no concretàveu. Aquest és l'argument jurídic. Però en el fons no s'ha anat davant dels magistrats i s'ha dit, hola, sí, vam intentar-vos esquivar. Perquè això és el que, evidentment, armaria, però d'altra banda, el que li dona realment el pes polític al 9-N. I a partir d'aquí és veure, molt bé, si hem arribat fins als tribunals amb unes urnes de cartró i un procés participatiu, la pregunta és, facin el que facin, acabaran els tribunals. Perquè aquell decret que va signar tan solemnement Artur Mas quan va convocar el referèndum, i el vam entrevistar, me'n recordo, aquella nit al Palau, vam fer una entrevista institucional a TV3, dient, escolti, avui és un dia important, és la primera vegada de la història d'aquest país que un president de la Generalitat convoca un referèndum d'autodeterminació. Val? I a partir d'aquí es va fer una modificació d'aquesta ruta, d'aquest decret, i no es va aplicar aquell decret, es va aplicar un procés de participació. Però imagina't, si havent-ho fet, si no havent-ho fet, si havent fet el procés participatiu, que és com em vam dir, hem acabat on som, doncs ara el dubte deu ser en quin moment es fa un referèndum vinculant, que uns li diuen unilateral i els altres no n'hi volen dir així. Però és evident que acabarà els tribunals, facin el que facin. I que, a més, els tribunals van a un ritme, perquè sembla ser que això en mig any podria, el judici podria començar. Sí, diuen. Home, aquí hi ha coses curioses, que és que la justícia treballa al seu ritme. L'altre dia vaig entrevistar Fernando Grande Marlaska, el jutge de l'Audiència Nacional, i deia, no, la justícia és absolutament independent del que passa en la política. Però, curiosament, treballen a un ritme que va en paral·lel amb tot el procés polític que estem vivint. Vull dir, tenen tempos molt acompassats. Sí, molt, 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 molt. Escolta'm, no passa res, vull dir, cadascú té el seu ritme a la vida, no? I van treballant i van apareixent les sentències, a vegades just abans quan s'han de fer les llistes, quan estàs a punt de fer un pas de dir convoquem eleccions, inhabilitació, fulanito, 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 no poden anar a llistes, no? Bé, anem a l'altra cosa, perquè també heu parlat de... L'altra cosa és l'altre tempo. El tempo de la política, en aquest cas, bloqueig a la situació que es viu a nivell espanyol. No, la pregunta clau és... Clar, ara sembla que Pedro Sánchez està jugant l'última carta que li queda, malgrat que hi ha molts membres del seu partit que l'estan cargolant d'una manera bastant subtil, altres no tan subtil, perquè Susana Díaz li ha dit claríssim amb 85 escons on vols anar, criatura. On vols anar? I com li agrada dir-li? No, on vols anar? Avui li preguntàvem a Ximo Puig, el president de la Generalitat Valenciana, i deia el mateix, vull dir, amb unes altres paraules i d'una altra manera, però en el fons estan dient el mateix, i Pedro Sánchez, clar, si tingués a Pablo Iglesias al costat dient, oye, Pedro, vamos a intentarlo, que no ho hem vist encara, això, tindria alguna força per tirar-ho endavant. Quina és la pregunta?
quin és el preu del suport del Partit Demòcrata, que es dirà Partit Demòcrata Europeu. Sí, perquè hi ha hagut també, sí, amb el tema del nom, hi ha hagut un ball de noms. Quin serà el preu del Partit Demòcrata Europeu i d'Esquerra Republicana? I amb això sí que han d'anar una, perquè tenen un govern aquí amb independents, que és Junts pel Sí. I aleshores jo li he preguntat, escolti'm, vostès donarien suport a un govern alternatiu del PSOE i de Podem? Per tant, investiria en Pedro Sánchez, encara que no hi hagués un compromís de data per fer un referèndum. I això li he volgut preguntar clarament per veure quina era la reacció, a on som ara, perquè s'ha passat molts dies a Madrid, segur que n'han parlat d'aquesta qüestió, no? I hi ha hagut un dubte... Mirem-ho sencer. Sí. En cap cas, el Partit Demòcrata, que ara té representants, evidentment, al Congrés dels Diputats, facilitaria un govern de Pedro Sánchez amb qui sigui, si no hi ha un compromís amb data per fer el referèndum a Catalunya? Bé, això és el que hem expressat i és el que mantenim. Sí, però ho mantindrà, això? Bueno, jo també, passa que hem de parlar-ho entre el món independentista, no? També tenim la nostra va... fer fora en Rajoy. Bueno, jo en tinc moltes ganes, comprendrà que li digui, de fer fora el PP del govern espanyol. El que passa que és cert, si no hi ha la qüestió del referèndum, doncs fa de mal fer, ja acabarem de prendre la decisió, però la qüestió del referèndum per nosaltres és una condició, efectivament. Tinc un compromís davant de l'electorat de fer tot el que pugui per fer fora el PP i tinc un compromís davant de l'electorat de la qüestió del referèndum. Quina va per davant? Bueno, i són totes dues. No, quina va per davant? Bueno, i són totes dues. Jo no hi tinc cap fe amb el PSOE, però cap, I que vol dir que si no hi ha un, hi ha l'altre, i si l'altre no accepta el referèndum, doncs nosaltres tampoc el podem votar. Bueno, el que hem de saber és que llavors continuarà l'anterior, en Rajoy, no? I aleshores, no és fàcil, és que això de la política a vegades té aquestes coses, que no ho pots agafar tot. No ho pots agafar tot. Rajoy... o tema referèndum, fa de mal fer, ha dit. Fa de mal fer és una expressió que estaria bé un dia poder-la analitzar, perquè no és un no, no és un sí, és fa de mal fer. Jo crec que és aquelles intervencions que hi ha per analitzar. Una... Absolutament. Perquè aquí hi haurà un moment en què, evidentment, aquesta qüestió no és una qüestió que pugui decidir el Partit Demòcrata sol. No. L'ha de decidir amb Esquerra Republicana i jo crec que també amb la CUP. Perquè al cap i a la fi això determina quin és el futur de tota l'estratègia independentista. I ell ho ha admès, que això s'ha de parlar amb totes les forces independentistes. Però l'objectiu és treure Rajoy o l'objectiu és la independència? Les passes que fan els partits que volen la independència són de cara a la desconnexió amb Espanya o hi ha una part que és en clau política? Perquè si fos clar que, donant suport a Pedro Sánchez, Catalunya podrà tenir un pacte amb l'Estat per votar un referèndum, però recordem que el PSOE ha firmat amb Ciutadans que mai hi haurà un referèndum d'autodeterminació. I en cap moment Pedro Sánchez ha dit no ens lo podem repensar. No, això no ha passat. I Ciutadans no donarà suport en cap cas a un govern de Pedro Sánchez que es comprometi a fer un referèndum. Per tant, què hi ha a la balança? Aquesta és la qüestió. I no és una decisió que pugui prendre el Partit Demòcrata en solitari, aquesta. Ni suposo que tampoc la voldrà prendre en solitari, pel preu que pot tenir. Bàsicament, que se'n van orris el govern de Carles Puigdemont. Perquè aquest és un govern compacte entre Esquerra Republicana i els independents, que a vegades ens n'oblidem, però aquí al darrere d'aquest govern hi ha gent que s'ha jugat la cara i ha tirat endavant un projecte perquè hi ha un projecte de desconnexió amb Espanya, que volen tothom, naturalment, fer-ho de manera pacífica i pactada amb l'Estat, si és possible. Però el preu d'anar allargant els terminis perquè Mariano Rajoy no sigui president, però ho sigui un altre govern que no faci avançar el procés, és un preu que, evidentment, totes les forces independentistes s'han de plantejar de manera conjunta. Realment és el preu de l'agonia després ja de tot aquest procés tan llarg i després d'unes segones eleccions amb els casos de corrupció que es van evolucionant dia sí dia també, Rita Barberà, Jaume Matas, Eros... Que tampoc donen força al PSOE, perquè allò que dèiem abans de que la justícia casualment passen coses quan convé, després del cas de Rita Barberà, ens vas petegar el cas dels Eros l'altre dia amb la petició de Fiscalia de penes de presó i de 30 anys d'inhabilitació per l'un i per l'altre, Chaves i Griñán, i 10 anys de presó. És a dir, que el PSOE
malgrat que són casos molt diferents i no són comparables, afronta un judici que alerta, eh? Hi ha 855 milions d'euros del 2000 al 2010 que no s'han gestionat bé. Que no vol dir, avui Ximo Puig em deia, no s'han posat ni un euro a la butxaca. Sí, però són recursos públics que no han anat a parar on havien d'anar a parar. I, per tant, s'han malversat. Perquè no, perquè si es prova que s'han malversat, que això és el que s'ha de provar, no? Per tant, ni uns ni els altres ho tenen fàcil. Susana Díaz i Felipe González... Incondicionals d'ells. Incondicionals. Sin duda alguna. Eso de la mano del fuego, que es una figura retórica de las que algunos se escapan, digo, sí, uno. Y además, respecto de lo que he dicho, no de la honradez personal, solo tengo que añadir que además creo que son inocentes de los delitos que les imputan y que quedará demostrado. Los dos asumieron responsabilidades políticas, dejaron su escaño, abandonaron el partido. Y particularmente, con todo el respeto que le tengo a la justicia, yo creo firmemente en la honradez y en la honestidad tanto de Pepe Griñán como de Manolo Chávez. Porque además a ninguno de los dos se les ha acusado de beneficiarse personalmente. Bé, són d'aquelles reaccions sempre complicades per part de la classe política. Però Rita Barberà també ha deixat el partit. Ells també van deixar el partit. No oblidem que tant Chávez com Griñán van ser presidents del PSOE. Vull dir, no només presidents d'Andalusia, no únicament van ser ministres de Treball, sinó que alhora han sigut presidents del partit. Vull dir, aquesta és una motxilla també dura pel PSOE d'assumir. Com ho és pel PP l'historial de Rita Barberà, perquè quin historial que té. I ara diu el president Rajoy, jo ja no tinc autoritat, escolti. Recordem-ho. Es verdad que estamos viviendo una campaña, digamos, distinta. Y si no, que me lo digan a mí, que he tenido persecución, insultos, odios, amenazas, manipulaciones, intencionadas, mentiras. Pero aquí estoy, de pie, orgullosa, con dignidad, con orgullo de ser del Partido Popular. Voy a decir lo que creo y lo que siento. Rita, eres la mejor. Rita, todavía es la mejor, presidente. Presidente. Estaba convencida de que ella iba a hacer lo que considerara mejor para los intereses generales, mejor para el Partido Popular y mejor para poder defender su inocencia. Y eso es lo que ella ha hecho. Rita Barberá ya no es afiliada al Partido Popular. Que esto de la separación de poderes es importante en cuanto al respeto a los jueces. Nosotros le pedimos en su día que renunciara a la militancia, ella lo ha hecho y a partir de ahí pues el presidente del Partido Popular ya no tiene ninguna autoridad para con ella. ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Bien, ¿y usted? Qué fenomenal, muchas gracias. ¿Qué le parece la resolución de la justicia? ¿Qué le parece? Ha estado preparando la defensa con su abogado. Buenas noches. ¿Cómo se encuentra? D'aquelles reaccions aquestes. En qualsevol cas, jo crec que aquest és un molt bon resum, la veritat, de felicitar l'Ester Romagosa per fer aquest resum, perquè és un resum que et diu, escolta, una cosa és l'autoritat que ell diu lineal jeràrquica i una altra és l'autoritat moral, primera cosa. Segona, ell com a president del partit, o sigui, no es guanyaria la vida com a cap de càsting, perquè si li estan sortint tots aquests bunyols, vol dir que ha fet confiança en un munt de gent que, digue-li Bárcenas, digue-li Jaume Matas, que amb tots aquests ha compartit govern. No estem parlant de càrrecs anecdòtics. Ara, a l'hora de torejar els casos de corrupció, sí que guanyaria potser el càsting, perquè si amb tot el que li ha sortit va torejar en una, va torejar en l'altra, i a sobre, cada vegada que hi ha un procés electoral, va guanyar en vots, algú que ens ho expliqui. No, això, al final, la responsabilitat és de totes i cadascuna de les persones que van posant vots a les urnes. No se li pot penjar a Mariano Rajoy aquesta responsabilitat perquè no la té. És una responsabilitat de tots i cadascun dels ciutadans que al final som cridats a urnes i decidim el vot lliurement. I això, tant per un partit com per l'altre, tant per Ciutadans com per Podem, tothom ha de tenir la responsabilitat que li toca. Ara bé, no es pot dir que no té autoritat, perquè
ell és el màxim responsable de la tria que aquí ha encapçalat totes aquestes llistes, mentre no hi havia primàries i mentre els processos, evidentment, eren digitals, per dir-ho suau. Eh? Sí, veurem com afectaran les eleccions basques i gallegues. Mira, a Galícia... Tenen ja pressa perquè arribin, perquè, clar, els discursos també es van acabant. A Galícia jo crec que no hi ha molts dubtes. La pregunta que es fa ara, suposo, a Mariano Rajoy és... Núñez Feijóo, que vull que tregui una majoria absoluta perquè vull que hi hagi una gran victòria del Partit Popular, si creix com a personatge, veurem a dins del Partit Popular tot això, com funciona com a revolució de canvi, perquè tothom veu a Núñez Feijóo com el substitut natural de Mariano Rajoy i no precisament pensant el mateix que ell i no amb el mateix historial. En Marea pujarà. Per tant, el Partit Socialista a Galícia pot tenir un disgust. I l'altre disgust... L'altre dia vam veure Ada Colau, que va anar a fer campanya per En Marea a Galícia, no? I després, l'altre escenari, evidentment, és Euskadi, perquè Euskadi, els tres primers partits que estan clarament posicionats per guanyar aquestes eleccions, una és, evident, el Partit Nacionalista Basc, amb Urkullu al capdavant, que no té, sembla ser, cap intenció de pactar amb la segona força, que segurament serà Bildu, encara que Arnaldo Otegi no estigui liderant les llistes, perquè no ha pogut, perquè l'han inhabilitat, i la tercera serà Pili Zabala de Podem. Per tant, sempre que se li ha preguntat, i jo ho vaig fer i a Urkullu li feien aquest cap de setmana, sembla que el seu escenari ideal és pactar amb el Partit Socialista. Per tant, està molt amatent a la davallada dels socialistes, perquè igual no li surten les misses. Bé, ahir recordàvem ja en el programa aquell moment del debat, aquell tens silenci que es va produir entre Pili Zabala i també el candidat del PP, Alfonso Alonso. Et sembla que ho recordem, perquè déu-n'hi-do, és aquells silencis que parlen per si mateixos. Entonces usted no me considera a mi víctima. Con arreglo a la ley, sabe que con arreglo a la ley tal como está redactada, no. Del terrorismo, pero usted es víctima de un exceso, de un abuso. En fin, una actuación por parte de funcionarios del Estado absolutamente execrable y condenable. Este silencio se puede aguantar mucho. Aquest silenci no es pot aguantar, perquè és que en aquell moment del silenci, fins i tot aquí en el plató, el nostre regidor ha dit, com ens ha dit ja podeu parlar. Sí. No, és que era un silenci... De tota manera, t'he de dir que brutal. En el cas de Pili Zabala, que és la germana de Josu i Zabala, pels espectadors que no ho recordin, que va ser un noi que va ser, evidentment, assassinat pels GAL, és el famós que està enterrat en Calviu d'Ajuntament. Aquest moment... en què Pili Zabala, durant la campanya, s'ha desmarcat bastant d'això, quan se li ha preguntat per aquesta qüestió, etc. Aquest moment és duríssim, però el que és dur de veritat és que aquesta campanya, després de 5 anys, que aquesta ja no està matant, afortunadament, no hi ha hagut manera de parlar de futur. S'ha parlat bastant de passat, no? I això és dur. Per què? Perquè vol dir que encara, i evidentment trigaran dècades a poder superar el que s'ha viscut, no? Però aquest moment... és l'exemple de que aquí no s'han fet els deures institucionals. Al marge de que ETA té deures per fer, i Arnaldo Otegi li ha tornat a dir aquest matí a Lídia Heredia el que ja ens va dir, no? que ETA s'ha de desarmar, però que no hi haurà notícies abans de la campanya, perquè ETA no està en campanya. ETA el que ha de fer és lliurar les armes i anar avançant. No? Però institucionalment no hi ha hagut passos perquè hi hagi una certa lògica que faci que no es produeixin silencis com aquest. Perquè el govern espanyol pugui dir, mira, hem fet aquest pas, o hem apropat els presos, o hem fet... No. Fins i tot el cas català, que normalment els bascos no són molt fins a parlar del tema català, han parlat bastant en aquesta campanya de la situació política a casa nostra. Per cert, ja per acabar, Mònica, començàvem recordant el que heu viscut amb Catalunya Ràdio, amb el matí, al Teatre Victòria. Vosaltres també esteu donant entrades. Nosaltres també estem donant entrades, de seguida ho explicarem, efectivament, perquè són 25 entrades dobles que repartirem per poder anar a veure aquest musical Escaramuix d'Ull de Gom. Només ens haureu d'enviar un vídeo, això sí, perquè els posem deures als nostres espectadors, un vídeo del vostre duel particular que... Amb espases? Sí, amb el que trobeu, és a dir, ara sí, amb uns bolígrafs, amb uns bastonets del pa, amb el que tingueu a mà. T'he de dir que les espases pesen, Sí que pesen, i a més s'ha de tenir una perícia, i han assajat molt aquests actors, Ha vingut Jesús Esperanza, que és un mestre d'esgrima, que és espectacular.
I ha fet allà una demo amb el Juanjo Mitjavila, que és un altre gran professional de l'esgrima, i ha sigut molt xulo. Doncs escolta, aquest vestit pesa. Ja es veu. I la perruca? La perruca? Mare meva, això és per provocar una tortícolis. El vestuari és molt, molt, molt bonic. Escolta, i això està ja a punt d'estrenar-se, Escaramuix, i bé, com deies abans, és un dels musicals que passarà la història de Degoll de Gom, dels èxits de Degoll de Gom. Jo crec que sí, jo crec que sí. Molt bé, Mònica, moltíssimes gràcies. Ens trobem dimarts que ve. I vosaltres recordeu, 25 entrades dobles per veure aquest musical de Degoll de Gom al Teatre Victòria. Heu de gravar un vídeo amb el que trobeu per casa, sigui un fuet, sigui una llangonissa, sigui un bolígraf, sigui un... el que trobin, el que tinguin més a mà, i podeu guanyar aquestes 25 entrades i moltes coses més, Anna. Doncs sí, un fuet, una llonganissa, el que faci falta. Bé, tenim molta tarda per endavant, us hem d'explicar moltíssimes coses, però ja veieu que estic aquí amb un piano, i si tinc un piano, això vol dir que aquí, en aquest plató, aquesta tarda ve el mestre Pardo. I què farà? Doncs avui ens descobrirà la relació que hi ha entre la música, la climatologia i les estacions. Quin misteri. Bé, com ho farà? Doncs amb aquest piano i un violí. Veurem de quina manera se les enginyarà el mestre Pardo. Bé, ja tenim, molt important, el nom del guanyador del sopar doble al restaurant Sant Pau. Hem de donar les gràcies, això sí, a tota la nostra audiència, perquè la participació al repte que va llançar la Carme Ruscalleda va ser massiva. L'ingredient vermell que la Carme Ruscalleda ens va amagar era la maduixa, això ho vam dir ahir. Bé, doncs, entre tots els participants, prop de 1.500, uns 333 exactament, van ser les persones que ho van encertar. Però tenim només un guanyador. Bé, el guanyador és el Jordi Serra Lorente. Esperem que gaudeixi moltíssim d'aquest dinar o sopar. Bé, per cert, parlant de Sant Pol, continuem aquesta tarda a Sant Pol, l'Espartac, la Carme Ruscalleda i un pescador cuinaran dins d'una barca. També veurem com s'ho faran en viu i en rigorós directe. I més coses. De seguida rebrem en aquest plató els actors de l'obra Avui no sopem. Tot està vinculat amb el menjar, Una obra que cada nit omple el Teatre Condal. Amb ells parlarem de conflictes familiars i, sobretot, dels que afecten els avis i les àvies, que reclamen també la seva independència. Us sentiu una mica identificats? Sou avis i àvies i formeu part d'una família que no us deixa en pau? Doncs truqueu ja al 902-010-103. Em sembla que apareix ara sobreimpressionat en pantalla. 902-010-103. I bé, expliqueu-nos la vostra situació. Podreu entrar en directe i ho comentarem tots plegats directament amb els actors. Helena, tu què et sembla, això? Home, em sembla que què faríem molts de nosaltres, els qui tenim fills i, a més, treballem en horaris en què els fills moltes vegades ja són a casa si no tinguéssim l'ajuda dels avis i àvies. Els avis i àvies que saben perfectament què és això, també, perquè també els toca donar-los aquest medicament als seus nets i netes, i que també avui deuen estar alarmats com molts pares i mares. Per què estem avui, entre cometes, una mica alarmats? Per això hem convidat el doctor Carlos Rodrigo, que és cap del Servei de Pediatria de l'Hospital de la Vall d'Hebron de Barcelona. Bona tarda, doctor. Hola, bona tarda. A veure, sortim de dubtes, perquè avui el Dalsy és notícia. Per què? Exactament què passa? Bé, ha sortit la informació de que una federació d'associacions, la LUSA en concret, ha reclamat a l'Agència Espanyola del Medicament que posi en el prospecte del medicament que hi ha un producte, que és un colorant groc taronja S, que especifiqui que pot donar problemes d'activitat i d'atenció. I ha demanat això a l'Agència del Medicament. És aquest colorant que fa que el Dalsy sigui carbassa. Exacte. Quan els nens prenen aquest colorant, cada nen en les mides que prescriu el metge, què li provoca en mínima mesura? Res. Res. Però aleshores, per què moltes vegades, doctor, els pares, quan donem el Dalsy als nostres fills, diem... Ui, el Dalsy els posa com una moto. Ja. I fins i tot parlem col·loquialment de li vaig a donar un xute de Dalsy. Sí. En principi no és per això. No és per això. No és pel colorant. No és pel colorant. Segur que no és pel colorant. D'acord, fantàstic. Segur. Però podem explicar, no? Perquè el Dalsy, els antiinflamatoris, Ibuprofè, hi ha Dalsy, és una marca comercial, hi ha altres que fan el mateix, són antiinflamatoris. O sigui, tenen una actuació molt general al cos. Si es donen al moment adequat, és a dir, quan un nen o una nena està
molt decaigut, no? Perquè per la febre, pel mal de cap, per qualsevol cosa, no? D'aquesta, no? En què parlem d'antitèrmics, això de veritat el que fa és actuar sobre diferents parts del cos. Seria més correcte, però és massa llarg, dir són coses que milloren l'estat general. Sí. Llavors, passa el nen d'estar molt decaigut per el malestar a trobar-se bé. Això és el mateix que ens passa als adults igual. I pels pares és miraculós. És miraculós. I nosaltres veure els nostres fills que de cop revifen, dius, ai, doncs això... Sí, però no és pel colorant. Però no és pel colorant. No, no. Molt bé, ara aquí he posat una mínima dosi. Imaginem un nen de 8 anys, no sé, que li haguéssim de donar 7 i mig, posem per cas. Sí. Aquí jo ara posaré en el got la dosi de 7 i mig, doctor, aproximadament, eh? I vostè em diu quina seria la dosi perquè aquest colorant, aquest seria, d'acord? Quina dosi hauríem de subministrar al nostre fill, o imaginem, en el pitjor dels escenaris, que ell mateix, sense voler o volent, ja intencionadament, anés a l'armari, a la farmaciola, i agafés el Dalsy i comencés a beure Dalsy? No hi ha manera, perquè hi ha altres efectes adversos molt més importants del Dalsy... Que arribarien abans. Abans. Llavors, per arribar a la dosi tòxica, no? Que és més o menys, tindria que ser més de 20 vegades... No? La dosi que li subministrem... La dosi màxima diària... No? Que és que això, abans, es faria malbé l'estómac, el ronyó, tot. Sí. No té cap sentit. O sigui, no té cap sentit. O sigui, està bé que es digui que, bueno, ja valorarà l'agència del medicament si ho ha de posar o no, no? Aquest efecte advers. Però realment és un efecte advers que és impensable que pugui arribar a succeir, no? Tenint en compte les dosis habituals, inclús les dosis màximes potencials de ibuprofen, de Dalsy, en aquest cas. Aleshores, aquesta associació, per què ha volgut cridar l'atenció sobre el tema del colorant? Perquè hi ha altres productes que també porten colorants i en la suma de tots aquests productes... En sentit estricte, no posa, el prospecte no diu que pot fer això. Diu que aquest colorant pot produir al·lèrgies. Com altre dels productes, que és el sorbitol, diu que en algunes persones que tenen intolerància, però bueno, si prenguessin molt sorbitol, molt, no? Tindrien mal de panxa, tindrien coses. O sigui, en excés, moltes de les coses que porten els medicaments, el mateix medicament o els excipients, els colorants, donarien problemes. Però clar, quan la dosi per arribar seria molt pitjor el medicament que tot això, no té ni massa sentit. Però bé, aquesta associació és lliure de demanar a l'Agència Espanyola del Medicament el que vulgui. De tota manera, quan vostè ha rebut aquesta notícia a la seva consulta, quina reflexió ha fet? Ha pensat i ha temut fins i tot? Ja em veig aquesta tarda a la tele jo donant explicacions i tranquil·litzant a les famílies sobre aquesta qüestió. No ho he pensat, però ho podria haver pensat. Ha inclús pensat de dir, espero que no arribi això als mitjans perquè no em facin un gramassa? Sí. Sí. Aquesta és la bona. Aquesta és la bona. Pot tenir sentit que ho demani a l'Agència del Medicament, que és un òrgan científic, tècnic, que ha de prendre alguna decisió, però el que no es pot fer és que arribi, sobretot que arribi a crear alarma. No hi ha cap motiu de preocupació per això. No. Clar, molts pares aquest matí, quan escoltàvem aquesta denúncia que s'ha fet i aquesta petició, hem pensat, clar, per això el pediatre sempre ens diu vés donant Dalsy i a pirital cada 4 hores si té molta febre. Per no donar tant Dalsy, no fos cas que li agafés, que es posés com una moto. I no és per això. No. No, de fet, això és una pràctica, però que no tothom la fa. Es pot fer donar només un dels dos. Ja són hàbits i són tradicions. Això per què passa? Per què es recomana això? El donar alternativament? Alternar. Jo no ho faig mai. Vostè no ho fa mai. Per què no ho fa mai? Perquè prefereixo utilitzar un sol medicament, perquè si hi ha algun efecte advers o alguna cosa, ja sé qui el produeix. Perquè no s'ha demostrat que els dos realment facin molt més. Hi ha riscos de dues coses, que no donis la quantitat suficient de cadascú perquè dones menys, perquè ho espacies, o al contrari, o que sumats tinguin activitat tòxica. Això va ser una cosa que es va posar de moda fa uns anys i es va fer molt. Moltes vegades es feia. Actualment hi ha més aviat dades que recomanen no fer, sinó que si es dona un segon de rescat, és a dir, utilitzar les dosis estàndards, les recomanades d'un dels dos, i si encara amb això es necessités donar com rescat una dosi de l'altra. Però per sobre de tot això, el que és més important és saber que aquests medicaments,
que són molt segurs, sí, però que no deixen de ser medicaments. Medicaments. No? Amb la qual cosa, com tots, s'han de prendre amb cura. Sí, perquè i això s'ha vegades... perdut, s'ha perdut. Absolutament, no? Aquests, com al seu temps l'aspirina, no? I ara aquest s'ha perdut el sentit de... Home, és un medicament, clar, és un medicament. I un medicament, quan es necessita, és molt bo, però quan, no? I inclús acceptes que pugui tenir alguns riscos, no? Uh-huh, alguns efectes, sí, sí, sempre és relació benefici-risc. Això ho tenim claríssim per medicaments coneguts com molt tòxics. Però pel que ens creiem que és la vida mateixa, de fet, moltes vegades, quan demanem als pares pren algun medicament, això no ho consideren. Mai. No diuen, has de preguntar als profes, uh-huh, no? Dir, i pren això, ah, sí, això sí, no? Però no es consideren. Jo fins i tot he sentit pares que m'han explicat que donaven d'alça als seus fills perquè sí, havien de fer un viatge d'un parell d'horetes. Sí, això és una barbaritat. O sigui que mai, de veritat, inclús per la febre no és un procés negatiu en si mateix, és un procés defensiu. Defensiu, eh? Abans de que existissin els antibiòtics i tal, pràcticament l'única cosa que tenia el cos era fer una resposta general entre les quals coses, que entre les coses estava fer febre. O sigui que, de veritat, com deia abans, aquests medicaments s'han de donar per millorar l'estat del nen, no? Si està molt decaigut, si té mal, llavors sí, però amb cura. Per tant, si nosaltres deixéssim, tinguéssim una mica més de paciència, deixéssim que els nostres fills aguantessin una mica més la febre, en comptes sí, de la que ja veiem que el toquem sí, i està calent, sí, no li donéssim aquell d'alci, escurçaríem el temps d'aquella malaltia, digui-li la grip, digui-li qualsevol sí, malaltia provocada per un virus? En principi sí. És a dir, seria més curta, encara que inicialment... Està demostrada en poques, perquè no és fàcil fer aquests estudis i no compensa massa. Clar. Però sí que, per exemple, en la varicela sí que està demostrat que deixar que tinguin la febre estàndard i no donar més, escorça una mica, fer que sigui una mica més curt el període de la varicela. Hores, no? O sigui que en la pràctica, en el nostre món, el millorar l'estat general està quasi per sobre, no? Ho creiem clarament que està per sobre de qualsevol altra actuació, no? Però no s'ha de ser massa exagerat en cap de les dues coses. Però en aquest moment, en Occident, a Catalunya, sí, clarament estem excessivament tractant la febre, no? La febre. Independentment de que a mi no em preocupa, el colorant. Clarament, no? És que aprofito, no, per fer pedagogia, sí, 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 per dir-ho d'alguna manera, sí, no? Clar, ja i que tant, estem i parlant d'això, per això l'hem convidat, és quasi més important. Està segur que no, que unes decimetres, o de vegades, és que li dono i no baixa, és que no baixa perquè no té que baixar, el cos no vol tenir clar, aquesta temperatura, no? Ha decidit, com nosaltres, quan el cos té un termostat, igual que nosaltres a casa, a l'estiu, no? A l'hivern, que volem una temperatura una mica més agradable, doncs el cos també. Llavors, la febre, la majoria de les vegades, les infeccions banals, les corrents que tenen, la febre no s'ha de tractar. El malestar sí, però la febre... moltes vegades veiem nens petits que toleren molt millor que nosaltres. Els adults tenim unes dècimes i ja ens trobem malament, però els nens poden estar a 38,5 i bueno, estan jugant. Diu, el malestar sí que s'ha de tractar, la febre no. El malestar que provoca la febre, com el tractem si no és amb un antitèrmic? No, això, però... Però no sempre que hi ha febre hi ha malestar. D'acord. No? La febre no deixa de ser una manifestació més, la més visual, la més externa, no? D'aquest malestar. No? Però de vegades hi ha només febre, però sense. El nen està jugant, està bé, està menjant normal, doncs no s'hauria de preocupar. I com que ja ho hem fet bastant malament durant molt de temps, que a la mínima dècima ja els hi hem donat el d'alci i o la piretal, què estem provocant a la llarga, en el moment en què els nens ja van xutats, parlant col·loquialment a l'escola, bueno, fins i tot, a vegades, amb temperatura. I tant. Una de les coses que s'ha provocat, probablement, és la medicalització de la nostra societat. Això sí que ja fa molt temps que els psicòlegs, no, els psiquiatres diuen, no, i els pediatres ens preocupa, dir, bueno, es pensa que tot es soluciona amb una pastilla o en un xarop. No? O sigui, donem un mal exemple, una mala educació de... No, qualsevol cosa, no, tinc medicament. No patim, sí, tenim medicament. I probablement ens convindria, no? Només per hàbit d'higiene mental, no? De que, bueno, hi ha coses que s'han de passar, que no passa res. Això no vol dir que s'hagi de passar mal. No. Però quan el que donaràs no és molt millor que no donar res i en comptes, no? Podria fer algun efecte advers... No compensa. Sempre hauríem de pensar això, la relació. Beneficis, què vull aconseguir? Està clar. I com, en quin preu no de cost econòmic, sinó de potencials efectes adversos o psicològics. Com que ens ho ha aclarit perfectament, ja per acabar, doctor, el d'alci sí que a vegades regira una mica l'estómac,
Clar. Què recomana vostè donar-los als nens abans de que prenguin el Dalsy? No, és això, l'Ibuprofè, no? Uh-huh. És els que, el Dalsy i altres marques, que s'han de prendre sempre en menjar, no poden prendre, no es poden prendre en ajuna, en dejú. Sí, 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 mai, sí. mai, no? Ni al cap d'unes hores en l'adult està claríssim. El nen tolera molt més, no? Perquè no fuma, no beu, però de totes maneres per prudència, no? Mentre que el paracetamol no necessita, no? Són, tenen diferents actuacions, i per això, no? S'ha de saber quan té quan més un sentit un o l'altre, no? Si el nen no menja, doncs pot ser que sigui més prudent donar el paracetamol, no? Sí. Ara, si s'ha de donar Dalsy o equivalents, s'ha de prendre sempre amb aigua, no? Amb més aigua, no? A més això, o aigua o un altre, o sucs, no? I amb l'estómac algun tipus d'aliment. El iogurt va bé, especialment el iogurt? Sí, bueno, o, per exemple. O és una llegenda d'aquestes? Va bé. Va bé. Sí, va bé, però va bé també el suc de taronja. O sigui, no, ho dic per allò dels bífidus que porten i totes aquestes coses. Sí, però va bé. Doctor Rodrigo, ha estat un plaer, ens ho ha aclarit tot i crec que hem rebaixat l'alarma que s'havia creat justament arran de tota aquesta denúncia. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a divendres. 19 minuts, els que passen de les 5 de la tarda. Deixeu-me que us faci un recordatori perquè aquesta nit, després del Telenotícies Vespre, s'estrena la nova temporada del Sense Ficció amb un documental sobre la increïble vida de Xavier Cugat. Es titula Sexe, maraques i chihuahuas. Cugat va ser una celebritat a Hollywood i va viure envoltat d'estrelles, de fama, de diners, d'excentricitat. Com a músic va ser molt prolífic. Estem escoltant alguna de les seves composicions i aquesta nit tindreu oportunitat de conèixer molt més sobre la seva vida. Fem una pausa i tornem. Fins ara. Quarts de 6 de la tarda, ja tenim la taula parada. Ara no soparem, perquè avui no sopem, que aquest és el títol de l'obra que es pot veure al Teatre Condal, però berenarem, farem un berenar amb tot un seguit d'actors. I parlarem d'una qüestió que està d'actualitat a totes les famílies i sempre, diria jo. Si esteu a casa, si sou avis, si teniu fills, on ets a càrrec? Si això ha fet minvar la vostra independència? Ens agradaria molt que compartíssiu amb nosaltres la vostra experiència. 902-010-103. Perquè les relacions familiars es posen de relleu en aquesta obra que us recomanem, una obra el que es diu Avui no sopem, que està escrita per el Jordi Sánchez i el Pep Anton Gómez i que es pot veure al Teatre Condal fins al 30 d'octubre. Ens acompanyen els seus actors protagonistes, la Susana Garachana, el Jordi Benacolotxa, la Maife Gil, la Mercè Martínez i el David Bagés, que serà aquest vespre la representació, però que avui no pot ser amb nosaltres. A veure, dèiem, relacions familiars tenses, allò que es viu a totes les famílies, m'atreviria a dir jo. Celebrem si hi ha alguna família que diu doncs nosaltres, escolta, tot va com una seda. No li un llum. Que bé, que bé. Escolta, també ens podem trucar, si voleu. Però situem-ho, Anna. Sí, situem, sobretot per entendre els vincles entre ells, perquè els espectadors se situïn, tenim un arbre genealògic que us hem preparat per tots vosaltres. Així ja d'entrada, la Maife i el Jordi són parella, són els avis, els pares de la família, i aquests pares tenen dos fills. Per una banda, la Mercè Martínez, que té entre 38 i 40 anys, que viu a casa dels pares encara, tot i que té una feina, però no és independent. I un altre fill, que és el David, que està aparellat amb la Susana. El David té dos fills del primer matrimoni. El David no és avui aquí, però sí que ens acompanya la seva parella, la Susana. Aquesta seria la relació entre ells, que aparentment dius, tot normal, no? I un dia, doncs, venen a sopar a casa. I a partir d'un petit conflicte, la cosa es va embolicant, i el conflicte, de fet, és una il·lusió. Inicialment, no hauria de ser ni un conflicte, no? No hauria de ser, no. Bueno, és una cosa que està latent i que tenia que explotar un dia o altre. Normalment està molt latent. Creieu que és bo que exploti? Sí. Sí. Sí, jo també ho crec. Si hi ha un conflicte, s'ha de... potser no cal exploti de la manera que l'explotem. Que l'exploteu vosaltres. Ah, perquè és una explosió amb morts. Sí, amb tiro musical. Però
Sí, està bé. Les coses clares. Les coses s'han de parlar. S'han de parlar. S'han normalment de posar sobre la taula, potser no la taula de dinar i de sopar, però I el problema està, per exemple, en que possiblement els avis no s'atreveixen a vegades a dir hosti, és que no em va bé que me'ls deixis aquest cap de setmana, perquè ja teníem una cosa concertada, no? I normalment l'àvia, que és la bona dona, la bona fe, la que és sacrificada, diu, va, no diguem res, no diguem res, és igual, jo no volem. I això a vegades va creant un mal rotllo, que aquest mal rotllo arriba un moment que esclata. Per què ha passat això? Quina part de responsabilitat tenen els avis, també? Els avis massa vegades no han sabut dir no? Jo crec que, jo no ho sé, jo a les meves netes els hi deixo fer tot. És que costa molt no deixar-los fer. Jo els hi deixo fer tot, perquè ja tenen la seva mare i el seu pare, que els diguin no, això no. El dia que ve la iaia, ho poden fer tot, dintre d'un ordre. Però sí, sí. No mengis croissant i que no sigui de xocolata, jo els hi porto. De tota manera, Maife, jo em referia més també a quan, per exemple, els fills depenem dels avis, depenem dels nostres pares per deixar els nostres fills. Quantes vegades els avis han fet un sacrifici, no han anat de cap de setmana allà on volien anar per fer-nos el favor a nosaltres, cosa que els hi agraïm. Però potser, si ens haguessin dit, i ara tiro pedres a sobre, però més vegades no, potser no hauríem també els fills donat per fet que, doncs mira, trucarem als avis, els trucarem per això i els trucarem per allò altre, els trucarem, i arriba un moment que realment s'ha de saber dir que no, també s'ha de saber dir que no de vegades, perquè no pot ser. El que passa és que hi ha fills que tenen més sort perquè tenen quatre avis, o sigui, tenen els del pare i el de la mare. N'hi ha que només en tenen dos, n'hi ha que no. Aleshores, si en tenen quatre, la cosa està repartida. Sí, que ha de repartir. És que hi ha fills que se n'aprofiten molt dels avis cangurs. I llavors dius, home, repartim una mica, fer servir els avis de tant en tant, però que facin d'avis, que no facin de pares ni facin de cangurs. Home, perquè fa gràcia que diguis això precisament tu, perquè el teu personatge i la teva parella, el David Vegès, precisament encolomeu els nets moltes vegades, no? Sí, però el personatge, i no us en feu responsables. El personatge, ara estem parlant del personatge, però que ho podeu justificar perfectament. Sí, sí, ells deixen els nens cada dia, diuen, de 5... Ells diuen, te'l recollim a les 5 i te'l tornem a les 10 sopat. Sí, sí, és un cangur de gràcia. Això, si ho has de pagar... És setmana sí, setmana no, clar. Si això ho fas tots els dies de la setmana, doncs és una mica dur. Perquè, a més, els avis, encara que ara tots semblem molt joves i això, som grans. No, no, és veritat, jo amb els meus nens em canso molt. Ja no m'agafen amb l'edat adequada. Som grans. Em desborden. Una cosa, ara ho esteu dient de la vostra vida familiar, eh? Vull dir que ara també, aquí distingim el que passa a l'obra també del que ells viuen com a avis. Però quan sortiu del teatre, i ara parlo amb tots, la gent us diu, em sento molt identificat amb el teu personatge o amb el del teu pare, o vull dir, la gent... Com la vida mateixa. Com la vida mateixa. Que hi ha tanta gent que em digui, hosti, és que heu retratat a fulano, heu retratat una cunyada meva, heu retratat a casa meva, que... Que tothom veu la tieta Mercè, la cosa... Expliqueu-nos una mica quin tipus de família es trobaran els espectadors que vagin a veure el teatre, Maife. Es trobaran un matrimoni... Un matrimoni gran, avis, pares d'aquesta que no es mou de casa i no fa res, només que mirar la tele... És una figura que també es present a moltes famílies. I que representa que quasi té 40 anys. Quin personatge, el de la Mercè Martínez, Déu-n'hi-do. I nosaltres dos el que volem ara és... Tenim una caseta en un poble i ens agradaria molt anar a viure allà al poble. Però, esclar, l'àvia diu no, perquè els nens, pobrets... I ell diu, bueno, ja en tinc prou. I això és el que ells discuteixen, més que res, que ella no se'n vol anar, que sí que se'n vol anar, però que li sap greu no cuidar-se dels nens i dir-li al seu fill que no, perquè ell, el fill, li ha demanat ajuda. Ell ha dit, mama, jo sense tu no puc. I ella, doncs, el vol ajudar. El fill més que els nets, en aquest cas, penso. Sí, sí. De tota manera, clar, la cosa es va embolicant fins que arriba, com passa a totes les famílies, el tema Money. Clar. Perquè aquí, quan toquem això, llavors allò ja... Hi ha dues o tres coses, dos o tres petits detalls que fan... Primerament, la frescura de la filla, que ha tingut un problema amb la iaia, no? Perquè jo encara tinc mare. Tinc una mare a la residència, no? Després, el fet que la nova parella volen tenir una altra criatura, el qual vol dir que no som els dos, ja serem els tres, que... A nosaltres ens espanta, perquè diem, si ara ja podem cuidar d'aquests dos, què passarà? Ara no podrem.
I clar, els hi volem treure del cap. I què volen? Aquella casa del poble els fa molta nosa amb ells i voldrien que ens la venguéssim i ja està. I la figura de la nova parella, perquè aquesta també és molt present en les famílies actuals, com es viu en aquesta família? Bé, ets molt la de fora, eh? A casa meva sempre han dit, la meva mare sempre deia, bueno, diu, de la dona, de llevant o de ponent, de la dona siguis parent. Sí, sí. Sempre ho diu. Llavors diu, és que és la de fora, és la de fora. I aquest personatge, pobre, és la de fora. Llavors, clar, ja no et miren amb aquell... És veritat que hi ha sogres que t'estimen i t'adoren i estan encantades amb la jove. Però no sempre sol passar. Ells no tant, no estan. No tant. Potser és veritat que jo no soc la jove. No ets la jove ideal. Home, anava a dir, tampoc més cosa tens. És més cosa tens. Jo defenso molt el meu personatge. I pobra nana, té raó. Deu tenir la seva raó. Amb coses té raó. Ara, el que em fa molta gràcia és que et passes gairebé tot l'espectacle, diguem-ho, perquè és que... Tinc una pregunta al respecte, amb un cotó fluix aquí al nas, perquè et sagna el nas de seguida, no?, pels nervis i tal, com que la situació és tensa. Això de fer tot un espectacle cada nit amb un cotó aquí, que apreta i pressiona, és molt molest. Déu-n'hi-do. Perquè, clar, perquè és cotó. No, a veure, poca broma, eh? Proveu. El portàvem tacat de sang i llavors hi vaig dir, si no es veu, no cal, no? Perquè des de baix no es veu que està tacat. El que passa és que llavors al treure-ho i ser cotó blanc és pitjor, perquè es fa més gol. O sigui que... És molt poc pràctic. No. Deies, la jove, la que ve de fora, que... Tots, en una relació familiar o altra, sempre hem vingut de fora, també, homes i dones. Quan això és, diguem que per segona vegada, en el si de les famílies, encara es viu amb un blindatge superior, encara les famílies es posen més a la defensiva? Jo crec que sí, penso, eh? Evidentment, cadascú tindrà la seva pròpia experiència, però en general, quan ja ets la nova, que ja hi ha uns nens que tenen una mare, que tu ets la que vens de fora, m'imagino que d'entrada deu ser una mica més complicat. Si no tens nens, no és tan complicat, però si tens nens... I més quan la teva sogra veu que no li agrades i que el fill s'està tornant equivocant. Quan pensa, no, el meu fill s'està equivocant... Quan veus que la jove tampoc no li fan massa gràcia als nens de l'altre. Clar, perquè no són els seus. Perquè tot hi ha un problema de feeling que no existeix, ja està. Que ningú es cau bé. Que ningú es cau bé. Una cosa que feu és que tots no es diuen les veritats. Regeu els uns dels altres quan l'altre, de qui regeu, no és davant. I al final la veritat surt, d'alguna manera, que ho vagin a veure els espectadors, però tots regeu dels altres a les seves esquenes. Això és molt típic de les famílies, entenc, no? El meu personatge no. El teu personatge les deixa anar constantment, tota l'estona. Sí, és un jetes total. Davant de tothom, li és igual tot. Que això és el que fa més riure, perquè dèiem, les coses s'haurien de dir, però s'haurien, i parlem en condicional, perquè no les acabes de dir, clar i català. Acabes de... Insinues, et fas veure que... Perquè vols, a veure, apostes sempre per una bona convivència i unes bones relacions. Però, clar, en aquesta obra, que les deixeu anar d'aquella manera, això fa que l'espectador s'ho passi molt i molt bé. Tenim unes quantes trucades que anirem passant i també tindreu oportunitat vosaltres de parlar amb els espectadors, a veure quina és la vostra experiència. Comencem amb la que ens arriba des de Cardedeu, la Pilar. Pilar, bona tarda. Hola, bona tarda. A veure, mare, àvia... Sí, totes dues coses. Molt bé. De quants nets? A veure, en tinc quatre nets. Sí. Aleshores, dues filles. Molt bé. Són dues filles i m'han donat, perdó, quatre, no, cinc nets. Cinc nets, eh? Dues filles. Molt bé. I he participat en el creixement d'aquests cinc nens molt plenament, vull dir, dues nenes d'una filla va ser des del quart mes, pràcticament que tenien, després com va tenir la segona també igual, i els altres ha sigut repartit entre els quatre avis, però com que jo som molt més jove que els altres avis, doncs m'ha tocat més, amb molt de gust, perquè això jo ho he volgut i he desitjat sempre. Molt bé. Ara la Maife deia que ella a les seves netes les mima. Jo molt. Jo, com que vostè té una veu molt jove, no sabia si era mare només o mare i àvia, també. No, jo soc àvia, tinc 65 anys. Molt bé, doncs per la veu no ho diríem mai, eh? Aleshores, coincidint amb això que ara comentava la Maife, realment costa no mimar els nets, donat que els pares ja tenen la responsabilitat dels fills? A veure, et sento molt lluny, eh? A veure, costa no mimar-los, sí, costa. Jo els mimo molt,
però sóc molt recta quan els dic això per aquí i això per allà, perquè penso que han de tenir un equilibri i hem de saber el que està bé i el que està malament. I llavors, doncs, sóc molt recta. I he tingut la sort de que les filles i els gendres sempre em diuen si ho fas com ho has fet amb nosaltres, ja ens està bé, perquè nosaltres estem molt orgulloses de com ens has educat. Carai. Això és molt bo. Que bo, que bé. Que et diguin això. Sí. Sé que els nets a mi m'estimen moltíssim. Soc molt important per ells i a l'avi també, moltíssim. Però jo he estat aquest estiu amb cinc. Les dues petites tenen 9 anys i el gran té 14. I pensa que són 14 anys que porto criant aquesta canalla. Déu. Jo sóc la iaia de quan vaig al col·legi i a la guarderia, des que van començar, sóc la iaia Pili a tot arreu. Molt bé, molt bé, molt bé. I això que diu que s'ha passat l'estiu amb ells vol dir que, per exemple, el mes de juliol, si els pares treballaven, les netes i els nets estaven amb vostè... Sí, sí. Des del 23 de setembre, de juny, que vam plegar, jo ja em vaig fer càrrec de dues de les nenes, dues netes. Fins que van venir els avis, que estan molt lluny, van venir i van fer-se càrrec ells durant 3 setmanes. Jo llavors només vaig tenir els altres 3 nets. Molt bé, molt bé. Després vaig tenir els 5, després els 2, i des que han començat a treballar els pares que han acabat les vacances... Molt bé, doncs ja està. Doncs Pilar, escolti, ens ha agradat molt escoltar la seva experiència, que sí que era oli en un llum. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Tenim més trucades, també trucada femenina, la Neus, bona tarda. Encara no tenim la Neus? Molt bé. Està cuidant el nen. Mentre la Neus no s'acaba de posar el telèfon, en el teu cas, Jordi, la clau per arribar amb el matrimoni, quan ja tens fills, quan ja tens nets, amb aquesta bona harmonia, quina seria? Això és molt fàcil d'aconsellar, però és difícil d'aconseguir, suposo, no? A veure, l'enamorament, el xoc del... Això dura poc, això dura un temps. La passió. Veus com ella té el do de la paraula? No, però ja teniu la cosa aquella de matrimoni, us sembleu? És que quan us van triar, ben bé, és allò que dius... Havien de ser ells. Clar, peguen. Però sí que el teu personatge, durant l'espectacle, diu que ell, per ell, li fa una petita reflexió al seu fill, el David Bagés, li diu quina és la clau de l'èxit d'un matrimoni de llarg recorregut. Sí, bueno, m'ho havia dit que... Fa una mena de monòleg bastant... S'ha de convertir en amistat, en carinyo. Una entesa. La passió ja no importa. I què passa amb la pròstata? Anar... Tenir un objectiu comú. Tenir un objectiu comú. A veure, Neus, ja hem recuperat a la Neus. Què, Neus? Què tal? Com estem? Mira, veient-ho per la tele, i llavors jo us telefono per dir que ojalà pogués dir que estic farta, però no estic farta perquè el trobo en falta, el meu net. Troba a faltar el seu net. I això per què? Per què el troba a faltar, el seu net? Perquè el veig molt poc. Però perquè està lluny, perquè el veu poc? No, perquè està lluny, i jo estic malalta, i estic amb el meu fill, que me cuida... Però quan Mireia va buscar el nen, llavors ens disfrutem molt. Clar, clar. I és tan maco, per això dic que animo a tots els avis, perquè disfrutin. Perquè el pitjor de tot és quan estàs malalta. Clar, però... I no pots disfrutar. És el que comentàvem, no?, que els nets, d'una banda, doncs donen molta feina, però donen molta vida. Molta vida, i molta alegria, sí. Quants nets té vostè, o té un? Un. Un. Del seu fill? Un només, sí. Del seu fill. Del meu fill. On viuen ells? Que viuen més lluny de Camprodon? Sí, molt lluny viu el meu net. Viu amb sa mare, viu a Sevilla. Ah, clar, clar. Però el meu fill cada mes el va buscar, eh? Clar, el van... I el porta aquí a Camprodon i disfruta, pobret. Clar, clar, aquesta és... I jo em dono una vida que no veguis. Home, el deu enyorar. Això és el que comentàvem també. Moltíssimes gràcies pel seu testimoni, Neus. És el que estàvem comentant ara a la taula, les noves relacions familiars. A vegades hi ha separacions, com passa, per exemple, en el cas de l'obra. A vegades les separacions són en ciutats o poblacions que estan allunyades, i això fa que les famílies enyorin molt els seus nets. I això també es posa de relleu, en part, amb la figura de la Susana, que dèiem que era una figura... molt controvertida. I en un moment donat, la Maife li canta a les 40. Les relacions entre la jove i la sogra
diuen que són, com normalment, les que poden arribar a ser més conflictives. Sí. No a totes les famílies. No a totes les famílies. No a totes les famílies, per això ho he volgut dir. A veure, jo penso que una persona com la sogra, que ha portat la casa tota la vida, que ha tingut un, dos, tres fills, que ha treballat fora, que s'ha cuidat dels pares d'ella, que ha fet... Doncs ara ve una i li vol dir el que ha de fer. I això no pot ser. Això no va bé. Per aquí no passes. No. Això ho fem i no ho fem bé. Clar. Hem de callar. Perquè ella té una altra manera de pensar, és un altre moment de la seva vida, té un altre... És una altra època. És una altra època. Abans ho comentava. Un vol dir, oh, això, i ara no has fregat els plats, però... Calla. Però també passa que a vegades et venen a dir de tot, perquè jo me'n recordo quan vaig tenir el primer fill, em venien a donar consells que jo pensava, escolta'm, que tu fa 40 anys que el vas tenir i ara deixa'm que m'equivoqui jo, i que han canviat molt les coses. Ara està dient la persona i no el personatge. Ara estem ja aquí, estem fent teràpia de grup, eh? No, no, no. Mari Carme de Terrassa, bona tarda. Per moltes, per moltes. Exacte. I hem d'aprendre, i això costa. I és difícil, és difícil. Mari Carme, què tal? Sí, sí, Helena. Com anem? Bona tarda. A veure, ets àvia? Àvia d'un de 20. D'un de 20. Una de 15, un de 6, I un de 10. Molt bé. I com ho portes? A veure, t'han tret una mica la teva independència o disfrutes amb els teus nets i escolta... A veure, no, jo soc viuda fa molts anys i m'ha omplert molt. I els cuido bastant, el gran el vaig criar jo i la nena, quasi, de petit, i els altres, doncs, els tinc dia sí, dia també. Per tant, en part també els has educat, allò que dèiem abans també amb la Pilar de Cardedeu, no? Vull dir que deia ella, arriba un moment... Els hi dono els seus caprits, però els porto rectes. No, vull dir, això aquí no, això, vull dir, els hi estic bastant a sobre. I el no m'agrada fet... dir que els meus fills em van perdre el pèl, però els nets no vull que m'ho prengui. Però el fet de que siguis l'àvia, en el fons no passa, pregunto, que allò que no aconsegueixen amb els pares pensen, no, ja li preguntaré a la meva àvia, ja li trauré a la meva àvia, jo això que em feia il·lusió, aquell caprici, aquella cosa, també et passa? Sí, sol passar, sol passar. Però et deixes... Almenys la més petita... Bé, les dues nenes. Els nens són... A veure, els nens són com més nobles, més bons nens, eh? Ara les nenes, picarones, eh? La petita és un bitxo. Ja. Ara mateix estan amb tu o no? No, mira, els he tingut a dinar tots quatre. Ah, Déu-n'hi-do. Els quatre, el fill i la jove, tots. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Sí, els tinc molt a prop treballant i venim, doncs sí, bueno, jo molt contenta. Perquè la cuina m'encanta, és el hobby. Que bé, que bé. Escolta, Mari Carme, doncs fantàstic. Que bé que tots els avis, les àvies, que han trucat avui per parlar de les relacions familiars... Jo voldria fer referència a una cosa que ha dit la Neus. Sí. Que ella, per circumstàncies, veu poc el seu net. Jo també conec gent que també per circumstàncies... Aleshores penso que és tan trist això... Molt trist. Que més val haver d'estar tot el dia amb els nets, encara que... Que no pas no tenir-los. Sí, tant. Sí, això és veritat. Sí. Això és trist en maiúscules, això és un altre tema. Molt, perquè per ella aquesta criatura és tota la seva vida, justament perquè no la pot veure quan vol. Són els dos extrems. Jo tinc una neta, bueno, jo tinc una filla que viu a Torelló, jo visc a Barcelona i ella viu a Torelló. Llavors, Torelló sembla a la vora, però és lluny. No, i tant. I llavors, a vegades passem 15 dies que no ens veiem i acabem agafant el cotxe i anant cap a Torelló, la meva dona i jo, perquè els enyorem. Enyorem la filla i enyorem els nens. I és bonic, bonic enyorar-se. Tot va com va, no? Escolta, doncs no soparem. No soparem. Estem condemnats. Ara vosaltres ja aneu cap al teatre? O ja teniu temps de passar per casa? Com ho feu, això? Sí, encara dona una mica... No, jo aniré cap al teatre. Tu ja te'n vas cap al teatre. Jo, com que avui tinc la meva mare que ha vingut a quedar-se amb els meus fills... Perquè tu paguis el teatre. O sigui que... Gràcies, mare. Ha estat un plaer que ens hagueu acompanyat. Moltíssimes gràcies, moltes felicitats per aquesta obra, que recomanem moltíssim als nostres espectadors. Ja ho sabeu, al Teatre Condal, avui no sopem fins al 30 d'octubre. Gràcies, fins la propera. Nosaltres ara fem una petita pausa. De seguida ens traslladarem a Sant Pol per viure una gran aventura. Cuinarem dins d'una barca com si fóssim autèntics mariners. I aquesta setmana, per cert, s'acaba l'estiu. També avui parlarem amb el Pedro Pardo de la relació que hi ha entre el temps, les estacions
i la música. No us ho perdeu, tornem de seguida. Sant Pol de Mar, acompanyats d'en Víctor, en Pere, en Ramon, en Josep Maria i en Guillermo. Carme, podríem dir gent que s'estima la mar. Totalment, totalment. I un altre tema que podríem dir als espectadors és que potser hi ha el sentiment o el pensament de que avui parlarem de la mar com ho hem fet altres vegades i jo diria que hi posarem un plus més. Hi ha un tema importantíssim de recuperació del que és la pesca, no? De recuperació, fins i tot d'aquella postal amable de Sant Pol, d'aquelles barques d'arrossegament que varen desaparèixer, que estan feinejant Arenys de Mar, i que només en quedaven quatre d'amateurs. Sí. Per tant, han recuperat aquella bellesa que a tots ens agrada admirar, una barca bonica. Víctor, com estàs? Bé, molt bé, bona tarda. Ell és el president de Tot Drap. Tot Drap és tot un símbol a Sant Pol. Heu permès aquesta recuperació que ens deia la Carme. Bueno, està molt bé que ho digui ella, perquè si ho dic jo que sóc el president, veritat, això no passa, quedaria bé. Sí. Però és cert que aquesta, després d'un passat mariner, aquesta platja s'estava deteriorant, les seves barques anaven morint, algunes es van arribar a cremar, i va ser a partir de la recuperació d'una barca que va sorgir el moviment de recuperació de la platja de Sant Pol. Avui vararem. És molt important, això, eh? També farem memòria històrica, no? Sí, sí, ja ho crec. És una feinada. Quin és el joc, quin és el moviment que haurem de fer i també l'esforç que representa? Home, l'esforç és important perquè llavors hi havia molta gent empleada que anaven a pescar i amb aquestes barques que eren, pesaven bastant, sí. Has de comptar que en un temporal estarien de fer dalt de la via, llavors estarien de preparar un dia abans inclús, tenien d'obligar la gent tots a Sant Pol sí. I per posar-les a punt. I si demà, l'endemà era bon temps, o no era bon temps, o sigui, era molt feixut, però la gent se'n sortia, eh? Vull dir que no té res a veure una cosa amb l'altra. Hi ha moltes històries al darrere que m'agradaria poder-les tocar i parlar. Per tant, us demanaria que anéssiu en aquella barca que es diu, aquella vermella que tinc allà al fons, la Dolors, eh? Que té també la seva història i història emocionant. I després ens veiem, perquè jo ara pujo amb la Carme aquí al Sant Pau, d'acord? Ens veiem després. Fins ara, Carme. Vinga, això no doncs serà fàcil de pujar aquí dalt, eh? Ja t'ho dic ara. Tot i que ens hem preparat, Carme. Sí, sí, ens hem preparat. Sobretot ell. Ens han ensenyat aquesta tècnica de pujar-hi. Patapam. Ja hi som, i a més ja a més està. Jo hi fitxes. Carme, una cosa que hauríem de dir sí. També als espectadors sí. És el tema del regal que has fet a una persona de... Vine, vine cap aquí, Carme. Alerta, que això té moviment, eh? On te vas, on te vas? Vine cap aquí. Sí. Ah, bé, vine perdona. Cap aquí. El regal que has fet sí. A un espectador sí. Per venir al Sant Pau. Bé. La resposta era la maduixa, eh? Sí, la resposta era la maduixa. Sí. Vàrem donar, jo em sembla, una pinzellada important quan vàrem dir té el mateix pigment, té cos i pot abraçar un pebrot. Per tant, s'abraça la maduixa amb el pebrot sí. I serà un dels plats del Sant Pau. Bé, no serà, sinó que ho és des de... És. Hem estrenat avui. Des d'avui amb un dimarts. Servei de quasi de frenopàtic, eh? De patiment. Carme, aquí, dalt d'una barca... Sí. D'acord, la tenim com aturada, eh? No, el moviment sí. És relatiu, no podem fer molts escarafalls en aquest sentit. Però clar, tu ets una dona de pagès i és el teu marit que t'acosta a la mar, sí. Antoni. Bé, Sant Pol jo em sembla que és mar i horta, en aquest cas vàrem agermanar-ho. Hi ha una vivència que ho mostra. Els primers fideus a la cassola que faig de casada, el primer plat que li ofereixo són uns fideus a la cassola amb costelló i salsitxes com a casa meva. I Antoni quan els rep diu... amb carn, jo dic, amb què els volies? Amb peix? I diu, home, com tota la vida. I jo dic, home, com tota la vida a casa meva, amb carn. T'he de dir que va haver-hi aquell enfrontament de parella. Això passa. El que vaig fer va ser anar a veure la tia Pepeta del centre, que m'expliqués com els feia amb peix, i també us he de confirmar que mai més els he fet amb carn. Veus? T'agraden fets amb peix? M'he convertit. Anem allà darrere? Anem-hi en compte, ens agafem exacte, bé. Exacte, molta atenció. Ja saps on has d'anar. Hem de superar els companys que tenim aquí, perquè ens està esperant en Ramon. La història d'en Ramon també és d'aquelles interessants. I el que ens proposem fer ara és cuinar damunt d'aquesta barca. Uepa, Ramon, com anem? Molt bé. Bé? Ben putat. Bé, però amb un punt de tristesa? Bueno, un any de tristesa ja. Portes més d'un any. Un any de tristesa? Més d'un any. Què provoca aquesta tristesa? Doncs haver de prendre la decisió de deixar d'anar. Des de 30 anys. I què ha passat?
Bé, es perd la il·lusió, veus que la cosa va molt malament, que no es prenen decisions que s'han de prendre i cada any desapareix un munt de pescadors. Un munt de pescadors, any rere any. Tu has estat president de la Plataforma Europea Mediterrània de Pescadors Artesanals i de l'Associació d'Armadors d'Arts Menors de Catalunya. Per tant, és un món, un sector en què tu has estat màxim representant, que passa això, que es perd. A veure, i poder ha estat la meva pena ha estat veure-ho. No? Veure que hi ha possibles solucions arreu d'Europa i arreu del món, sí. I que s'ha de canviar el model de gestió, des del meu punt de vista i des del punt de vista de moltes altres persones, d'altres comunitats pesqueres. És un problema global, no estem parlant només de les nostres costes. No, és un problema global, a nivell mundial, això. I hi ha molts llocs que han pres la decisió de canviar els models de com gestionar els recursos públics. Carme, no estic convençuda. Jo he de dir, però, que aquesta tristesa és una tristesa de reinventar-te. Els herois moderns són els que davant de les dificultats es reinventen. Has trobat un camí emocional que va de bracet del mar. No, perquè és el mateix, Carme. Exacte. Jo abans vivia dels meus coneixements i ara el que faig és compartir els meus coneixements a l'hora que hi visc, també a través dels dos negocis que tenim de restauració. I en gaudim molt. Per què? Perquè també som persones amb la meva família que dediquem tot, el 100% nostre. I aquí aquesta enyorança doncs, fa que sigui no tan dolorosa. El dedicar-t'hi en cos i ànim a un projecte nou. De totes maneres, Carme, sempre estic d'acord amb tu, però no estic d'acord amb aquest apunt que li feies. En quin sentit? Sí. Està molt bé reinventar-se, sí. Però aquí el que jo crec que hi ha al darrere de la reivindicació que ens feia és que estem perdent una tradició a la mar, una manera de fer les coses, i el que tenim actualment és feina ben feta, hi ha gent que les fa, i això passa en tots els sectors, però també estem fent un abús, una sobreexplotació d'aquest bé que tenim Correcte. Aquí al darrere. I això ho hem comentat diverses vegades en poblacions marineres. Hem dit, tractem bé la Mediterrània, perquè hi passem el rasclet amb GPS. Aquí s'hi ha de posar mesura. I el mar ens està avisant. Les temporades, tu ho saps molt bé, no són tan marcades com eren. Ell ens avisa, no surt el mateix. Per tant, home, posem-hi vedes i... Es poden prendre moltes mesures. Moltíssimes, no només les vedes. És la gestió, en global. Com gestionar públic. Sentar-se i és el que seria el símil terrestre de fer un pla de viabilitat d'una empresa. El que passa que això, dins el mar, hi ha poques comunitats que s'ha fet. Aquí ja tenim exemples a Catalunya. El pla de gestió del Sonso, el pla de gestió de Palamós amb la Gamba, sí. Entre la zona de Roses, Palamós, també s'ha gestionat un espai on s'ha preservat més d'anar a pescar i resulta que la població de lluços han augmentat exponencialment. Però després, a més, de tot això, de deixar que es recuperi el recurs, s'ha de fer la gestió d'explotació correcta. Perquè si tu deixes, nosaltres deixem que el mar es recuperi, però després anem a pescar tots a l'hora, el que fem és l'oferta a la demanda, no serveix de res. Evidentment. És complicat. Ramon, continuarem parlant del tema, però és que aquí veig una cuina molt xula que t'has muntat... Bueno, aquesta és senzilleta. Sí, però això és moderna. Bueno, és un model de barbacoa. Vam fer un viatge, vam tenir la sort de cuinar amb unes barbacoes Weber i vam dir això, ens ho hem de... Marca catalana, aquesta empresa. Bueno, aquesta una mica empresa, sí. Catalana tirant cap a l'altre cantó de l'Atlàntic, sí, cap a l'oest. Hi ha gent catalana al darrere també que les mou i és molt interessant aquest tema. Digues, sí, és una molt bona marca. Tenen... El que a nosaltres ens agrada és el munt d'accessoris que tenen, sí. Que nosaltres li donem tota la visió en pesca. El que ells utilitzen per fer verdures, sí. Que seria el cas d'aquest estri, doncs nosaltres ho utilitzem per fer músculs a la brasa. Músculs nosaltres a la brasa, que estan boníssims. Estan boníssims, molt bons. Comença'm a ensenyar sí, coses, perquè mira, amb això dels músculs m'has dit ens fumem un embolic a l'hora de netejar-los, que ens compliquem la vida i tot és molt més senzill. És molt més senzill, perquè ens hem d'imaginar que el múscul és un coet. Musclo, un coet. Un coet. I la punta l'hem de tenir cap a dalt perquè el coet ha d'anar a la lluna. Sí, senyor. Normalment el que es fa és estirar el bigoti. Jo ho he fet moltes vegades, això. Doncs... Digue'm que ho he fet bé. Ho has fet fatal. Fatal, gràcies. Fatal. No, les coses com són, sí. Amb la mà esquerra, si ets dretà, amb la mà esquerra aguantes el bigoti. Sí. I amb la dreta tires el coet a la lluna. Però ha fet l'acció que tu feies, l'estiraves. Però sí, ell l'estirava avall. Sí. Exacte, sí. Ell l'estirava avall. El que tu fas és estirar amunt. Val. La pressió al muscle. Ara no és per quedar bé. No, tu fixa't la diferència.
Exacte. El que trigues, sí, sí, en fer això. És la mesura de la força. Això vol dir que sí, has vist molta gent que ho feia malament, eh, això? Bueno, és que nosaltres en fem molta via. Nosaltres hem de netejar com uns 30 quilos de músculs al dia, ah, i ens hem d'espavilar igual que la no, Carme, i el defecte, a la restauració. El defecte del musclo seria servir-lo amb barbes. Clar, aquest seria el defecte. I el que fas és tirar el coet a la llum. Sí. Ah? La cuina del múscul a la brasa, que s'està posant molt de moda, sí, que està començant a agradar molt, Carme. Clar, hem de tenir en compte que la brasa és la tècnica més antiga. Possiblement es va descobrir per accident. Potser va caure un aliment sobre les brases i van descobrir que era més bo. Ah. Aquí estem parlant de tecnicisme de la brasa, de control de graus, sí, de la brasa. Aquí... Clar, no és una cosa ancestral, sinó que ja és la tecnologia moderna aplicada a la brasa. Ens agrada el cap de setmana fer barbacoes, per exemple. Ens agrada, clar. Sí, ens agrada. Ens agraden les calçotades, ens agraden les costelletes a la brasa, ens agraden les torrades a la brasa. Ah. Com no ens han d'agradar uns músculs tocats per la brasa? En Ramon té restaurant, té xiringuito a Sant Pol, restaurant a Calella, però això de cuinar a la barca es continua fent. Sí, sí que es continua fent. Sí, hi ha les embarcacions, que sobretot les que surten de dia. Hi ha diferents horaris per anar a pescar. La prima, que són els que van de tarda a nit i arriben a les 8 del matí. Sí. Els que es va de matinada, que se surt a les 2 o les 3 de la matí i arribes al migdia. Mm. I el que es va de dia, que surt a les 6 del matí, que són més les barques d'arrossegament. El tanto que això està a 300 graus ara. Començo a notar els 300 sí, graus a sobre, diguéssim. Sort que de tant en tant alguna onada refresca els pèls. I ara mateix potser són les barques d'arrossegament les que encara segueix cuinant perquè arriben a les 5, a les 4, a les 6 de la tarda. Ah. I són els que han de menjar a bord. Encara mengen a bord. Això és tan senzill com fer això. Sí. Si haguéssim estat a casa, haguéssim posat els músculs damunt la pica, i dins la pica, els haguéssim jugat al dòmino, recordem-nos, ens hem de recordar el coet és sí, molt i el important, dòmino. Sí. Clac, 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 un raig d'aigua i són aquelles sonteries que acabes recordant sí, sí, sempre. Sí, sí. És que estem parlant d'una cosa que és molt econòmica. Clar. Un producte molt econòmic i que no es compra per la mandra de netejar-lo. Uh-huh. I després... Alerta al calamar que ens arriba. Dic, ara és època de calamars. Sí. Estem en el calamarenys, que ara començarà... Una de les moltes jornades gastronòmiques directe, del Maresme. Calamar a la bruta. Calamar a la bruta és no fer-hi res. Aquest és un calamar de potera. El calamar de potera és diferent perquè no té està la pell, la té sencer. Està immaculat. Sí. No hi hem de fer res. Sí. Tal com puja, aquest és més aviat gran per sí, fer-ho aquí. Ah. Però també el farem. Jo ara mateix estic treballant al revés. Exactament, i jo això ho fa perquè punto, eh? Des de casa ho pugueu una cosa veure. Que dir, per fer un producte a la bruta ha de ser un producte molt fresc, rabiosament tot, fresc. Tot ha de ser fresc. Bueno, però per menjar-te sí, els sí, intestins, perquè, rabiosament. Ah, val, sí, clar, perquè si no, tu has de menjar tot. Tot. Si no els budells, no te'ls podies pas menjar. Clar. Uh-huh. I després és deixar-ho. Quanta estona deixarem aquest calamar? El calamar, 4 minuts per una banda, obrirem, el girarem 4 minuts més i llestos. Per tant, en 8 minuts ja el tens acabat sí, i alerta'm aquests 8 minuts perquè si fas una mica més ja ho esguerres sí, tot. Sí. Aquesta és la gràcia, que no perdi el suc propi de l'aliment, que no sigui mastegoi. Sí, que, perquè si no... Que clavis la mossegada i jo penso que no hem de perdre aquell tornassolat rosat que té el producte quan era cru. I aquell punt de cru de les coves. Jo a la peixateria havia arribat a treure moltes vegades els ulls, per exemple. Aquí sí, no els hem tret, no hem fet res. No hem fet tot res. Això ni ni ull ni la boca. No, res. Ja el trobaràs a taula. Tot això ho trobes. Ja el trobaràs a taula. Tot això ho vas trobant en anar, amb el ganivet. Veig barat. De lluny també... veig el barat que ens arriba. Perquè també és un peix que per nosaltres... Sí. Posarem aquí. És un peix molt noble. Per als pescadors és un peix que ens agrada molt. A part de ser barat, econòmic, és un peix amb molta força, molta potència. Igual que el barat és el sorell. I el sorell és un peix que no se n'ha tingut tant de carinyo, tant de valor. Sí. Ara s'està posant una mica més, perquè sobretot a Mèxic ho estan potenciant, perquè la gent pugui menjar peix blau a un baix cost. Uh-huh. I el barat, quants anys ens hem passat també despreciant-lo, no? Sí. Jo em sembla que a costa s'ha estimat sempre, pel valor de l'escabeig, perquè ell s'ha de fer un escabeig per i tenir aquell producte sí, doncs, a l'estiu de menjar-lo fred. Ah. Sí, ha estat estimat. I el secret de la cuina... He pres el coet amb el musclo, ara aquí també m'ensenyaràs a fer filets, per exemple. Si vols podem fer un filet o si voleu podem fer sencer, com vosaltres vulgueu. El que tu creguis que és més interessant. La Carme és amant de no filetejar. No, depèn. No. Per exemple, quan van a fer els llibritos, sí que sóc amant de filetejar-lo. Per gaudir-lo més. Com vulguis. Bueno, a mi és igual. Tu manes. Si l'hem de fer sencer, el que faria amb un pescador, el que faria el meu pare, exacte, és tot l'estiu, quan hi ha barats, el meu pare el que fa és esmorzar barat.
És només és obrir, amb el ganivet seguim, seguim l'espina. Aquí no hi hem tret ni els budells. Sí. Això és xapat. Sí, el xapat. Xapat. Què passa, Carme? Què vols dir amb això? No, no, xapat. És només obert. Obert. Sí. Obert, sense remés. Sí. Seria ideal, doncs, amb aigua de mar, la que la tens tan a la vora, si vols, una esbandida amb aigua de mar. Doncs ho pots fer, i tant que sí. Jo, aquest ja és el màxim luxe. És la millor. El màxim luxe. És que ens hauríem també d'acostumar a netejar el peix a casa amb aigua de mar. Correcte. Clar, això seria l'ideal. I ara la tenim sanitzada i la tenim en bric per netejar un peix. Clar. Això així, tal qual. L'únic que fem amb això també és posar-lo damunt de la barbacoa. La gent ens diu, és veritat, però això és gas. Sí, és veritat, també en tenim de carbó. També en tenim utilitzat. Nosaltres que som mestres de cuina amb barbacoa, tant en carbó com en gas com elèctriques. Però la nostra especialitat també, la veritat, si dita, és el gas. Sí. Nosaltres amb gas fem des d'una paella a uns musclos a un brownie. Nosaltres aquí dins som capaços de fer un brownie. Tenim el barat. Veig un pop també de lluny que bueno, anirà el pop arribant. El complementarem amb un altre... Sí? Amb un altre el faràs potent, el pop? No molt. Serà només un pop a la brasa? No, jo tinc els amics... Sí, però tinc els amics que els agrada més d'una altra manera, el pop. Val. I m'ho recorden, M'ho explicaràs de seguida. M'ho recorden. Veus els músculs que es van obrint? Que la marca va fent per una banda. Dins d'aquests 4 minuts encara, o ja el girem? Ja el podem girar. Clar. En aquí, sap greu que hem d'agafar les coses d'aquella manera? Clar, això està cremant molt. Sí. El que dèiem de les eines. L'eina fa la feina. Exactament. I la mà que la fa anar, eh? Bueno, la mà que la fa anar. Però, Carme, l'eina fa la feina. I la mà que la fa anar. No ho oblidem. No, bueno. Veus aquest color? Sí. Ja aquest color és el que ens marca que és el seu final. Ja no li tornarà només a tocar el foc a aquesta banda ara, de la cara. I ara, si vols, podem cara afegir, ja hi podem començar, i et posem el barat. Sempre, perfectament, sempre del cantó de la pell, de la carn. Sempre primer del cantó de la carn. Sí. Perquè quan posarem del cantó de la pell, el que farà és escongir-se. L'oloreta de peix. Es va sentir, i a més a més, un combinat preciós aquí de primera. Preciós. Preciós, recordes preciós la visita de la Rosina Ramos? La bloguera mexicana? No, ara no me'n recordo, fes-me memòria. Bueno, també ens va visitar nosaltres i ens va... El que va dir ella que li sorprenia més és que no utilitzàvem cap salsa. Diu, és que esteu cuinant, li vam fer com 10 plats diferents, tots en base de peix. Sí. Diu, el que a mi me sorprèn és que no hi tireu salsa. Només hi afegíem sal Maldon, sal fina, o bé sal d'Himalaya i un raig d'oli. Deia, no ho entenc. Nosaltres aquí haguéssim fotut 30 minuts de salsa. No. I deia, és que això és la cuina. Sí, bé, però també ara he de defensar la salsa. La salsa és el complement que mai ha de mascarar, ha de donar-hi joc. Però és una mica... No ha de ser, peix amb salsa, no salsa amb peix. Correcte, ha de ser l'acompanyament, no ho ha de mascarar. Vull dir que la cuina perquè, va més enllà quan hi posa el toc de salsa. Hi ha més treball al darrere. Bé, prepararem el plat perquè això, el calamar, ja està... Ja està... Cuinant amb en Ramon, propietari del restaurant El Peix Grillat de Calella, cuinant dalt d'una barca, mar de fons. Ramon, no em queda gaire temps aquí. Jo no sé com ho tens. Jo ho tenim a punt. Sí? Tot a punt? Tot a punt. Perquè tu estàs, els tenim mirant, aquí. Doncs entreu-me'ls, sisplau, vist, clar, clar. Sí, sí, Laia, porta els macarrons, perquè, és clar, els tenim els macarrons aigua, havien d'arribar... Sí. Encara amb aigua, mira. D'un moment a l'altre, i ara he mirat darrere. S'han d'escórrer. Vols que aguanti els escorredors? Sí. Carme, tu ho faràs millor, els escorrem, sisplau. Sí, sí. Els escorrem aquí mateix, Carme? A l'aigua, sí? Ho fem a l'aigua? Sí. Ara li fa cosa llençar aquesta aigua que s'ha d'escorrer al mar. És aigua, és aigua. Jo crec que no és dolent, això, Carme, tampoc, eh? Que no en caigui cap, això sí. Així. I a més, com veuràs, Carme, ja veus quin tipus de macarrons són, no? Sí, clar, m'ho imagino. Deuen ser sense gluten, eh? Perquè nosaltres... Sense gluten. Sí. I amb aquests macarrons què farem? Doncs amb aquests macarrons ara ve el toc. El toc nostre és... Arriba el poc. O una de les coses que ens agrada és barrejar-ho. En vez de fer amb proteïna de carn, el que et deia, nosaltres ho retornem tot. Sí. I donem tot la volta i ho fem amb proteïna animal marina. Sí. I aquí és... Sí. Tens, Evidentment, mira, coneixia jo del Tano d'Arenys de Mar, que havia cuinat a bordo molts anys, i he explicat uns macarrons amb sèpia, que deuen ser cosins germans d'aquests amb bob.
Amb canana, també. Hem de tenir en compte que quan cuinaven a bordo, esclar, cuinen a bordo, tenen un sol foc, per tant, embruten només un sol estri. Aquesta és una cuina d'enginy. I que ningú es pensi que perquè és una cuina senzilla no és refinada, és molt refinada. Sí, perquè... Home, no barregen, que... tenen el punt just de posar-hi l'allioli, ja ho crec, hi ha molt refinament al darrere. Sí, perquè el que és la gràcia és cuinar amb allò que tens. Sí, ja està. I si falta un ingredient, doncs et falta i ho substitueixes per una altra cosa que tens. I si no li has de posar, no li poses. I aquest punt de respecte es converteix en refinament final. Macarrons, el pop que l'anem tallant... Ara hem de... moment, hem de... Ai, perdona. No, no passa res, eh? Hem d'estar amb el calamar, eh? Hem d'estar pel calamar, que si no... Que sentim molt bo, El barat que va fent, de moment, reposant aquí els músculs, que gairebé sembla que estiguem de veritat a la cuina. Clar. Sí. A tota pastida. Sí. Podem treure... Ui, té bona pinta. Sí, senyor. Sí, senyor. Això, és per... Això ja... I aquest barat què? Encara no. El barat, res. El barat, girarem, evidentment. Sí. El girarem. Sí. I els músculs també ja els tenim llestos, eh? Els tenim molt llestos. Jo crec que sí. Sí, jo crec que sí. Estan llestos. I aquí ens apareixerà del de la barca, no s'entendria d'una altra manera, no s'entendria que no fos així. Baix, sisplau, ens apareixerà també l'all d'oli, que també el tenim presentat. No? L'all d'oli ens jugarà aquí? L'all d'oli l'afegirem aquí, perquè la gràcia és de remenar-ho amb allioli. Sí? Amb allioli. Jo et faré... És veritat que jo he sentit a dir moltes vegades que l'allioli ha de ser secat. Però veient les barques d'ara, és fàcil fer-lo normal. Sí. Però amb una barca dels anys 20, 1920, que se'n negués l'allioli, devia ser l'habitual. I per això després és pop, amb patates, amb col i allioli. Aquest era el plat autèntic. Nosaltres el que li donem és una volta. Sí. Ara lligarà, emocionarà, li donarà perfum i seda. Veus, aquí la salsa l'abriga, l'acompanya i converteix el plat en molt més joc. T'agrada, Carme? Sí. M'agrada, m'agrada. Sí. M'agrada. És un bon plat, això, eh? M'agrada. I, a més, és un plat que atipa moltíssim. M'ho crec, crec molt. Clar, la doctora Folch diria que té l'hidrat de carboni, té la vitamina, té la proteïna. Sí. I un greix. Hem d'anar a varar la barca, Ramon, moltíssimes gràcies. Crec el barat. Ves traient el barat, prepara'l, perquè després el vindrem a menjar, Ramon, de debò. Gràcies. Hem deixat la mar, toquem de peus a terra a través del restaurant, però fem bona feina. Que vagi gràcies. Molt i molt bé. Alerta, no patirem, perquè ara sí, hem mullat tant. Peus. Epa, no és fàcil, eh? Leo ensenya platja, sobretot, perquè si hi hagués una patinada, que no se n'anés directe a l'APM, eh? Sort que ens espera per ajudar-nos. Carme, no correm, sobretot. No correm. Sí? Amb calma. Ja està. Molt bé, fantàstic. Jo me'n vaig, també vaig. Merci. Fantàstic, sí. Jo sé saltar. Carme, alerta. Aquí. Bé, t'ha agradat? Bé, m'ha agradat, ja ho crec que sí. Tot el moviment de barques aquí, la platja de les barques de Sant Pol de Mar, també has vist barques amunt i barques avall, com es feien? Sí. Mira, ara, aquests moments de tanta tecnologia, t'he de dir que això és una tècnica impecable. Com esteu? Tècnica impecable? Clar, tècnica impecable. En aquests moments de tanta tecnologia. Ui, qui hi ha per aquí? Qui hi ha per aquí? Qui hi ha per aquí? La Tina és la meva neta. Digue'ls-hi a la Tina. Home, abraçada de mi, neta. Això és massa, tu. Digue'ls-hi a la Tina. I ara venen totes les netes, pot ser? I la Mar. Fantàstic. Que guapes. Ens acompanya també en Pere, pescador jubilat, en Víctor, president de l'associació, tot drap molt important en la recuperació d'algunes de les embarcacions. També l'Eduard, que és membre dels Amics de... No, l'Eduard... Per cert, un membre dels Amics de les Arts, que avui havia d'estar aquí, finalment m'han dit que no ha pogut venir. Per temes de feina, a darrera hora no ha pogut estar nosaltres. Estan vosaltres implicats? Sí. És l'Eduard Costa, eh? Entre d'altres, l'Eduard estan recuperant la tortuga, ara perquè us en parlarem, sí. Molt bé. Doncs escolta, anem a veure el moviment i tota l'execució que hem de fer ara amb en Guillermo, també amb en Josep Maria. Expliqueu-me què farem, mestres. Què estem a punt de moure? Ara la barca la deixaran a punt per tirar a l'aigua, que es diu varar. Sí. I llavors el paler... Quan marxa a l'aigua, varem la barca. I com es treu, atraca. I quan es treu, atracarem la barca. El seu, vara i treu. Ara, si t'hi fixes, en Guillermo, que està actuant com a primer paler, està posant seu en els pals. I aquest seu, aquest greix, és el que permet que la barca llisqui més, i ells, malgrat són palers forçuts... Deixa'm fer una cosa, Guillermo, que estàs treballant, i a més hem de veure aquesta acció, que serà molt interessant. La feina seria fer de paler. Sí. Tu t'hi has dedicat? No. No? El meu pare i el meu... Que sí, que ve de família, eh? De família i de palers.
Això era una feina dura. Déu-n'hi-do. Sí, sí. Però m'han dit que molt ben pagada. Al principi sí. Quan hi havia moltes barques, sí. Ja que sí. Al final ja no tant. Anava buscat, i si no m'equivoco... Anaven a comissió, tinc entès, en Pere ens ho explicarà bé. Molt bé, doncs posem-nos, vine cap aquí. Pel que tinc entès... Guillermo, pots continuar, eh? Anaven a comissió, sí. I llavors hi havia un percentatge que anava pel paler, i si hi havia moltes barques, com era el cas de Sant Pol, el paler guanyava molts diners. Un portó. A veure, explica'm aquest paper que jo li deia en Guillermo als que feien de palers, els que anaven posant les fustes, ara que estem varant aquesta barca, cobraven quartos, cobraven bé. Sí, cobraven més que els que anaven a pescar. Ahà. Sí. Llavors, de cada barca, o sigui, hi havia 3 o 14 barques, sí. o 20, i llavors de cada... d'una part traien un cordó pels palers, que eren 3 persones. I llavors, clar, guanyaven més el cap de varà. Els mariners. Ah, perdoneu-me, en què em fixo? El cap de varà. Ara, a darrere la barca, els que estan empenyent. L'Aleix està fent una funció molt important, sí. Que és que aguanta la barca pel cap de varà. Eh? És a dir, ara... Primer s'ha fet molta força per empènyer la barca, però ara ja amb la pendent, tot depèn ara de l'Aleix, que fa el control amb el que és amb el cap de varà. D'acord, per tant, ens fixem a la part just de darrere i a davant continuem posant els palers. Sí, aquí és important en Guillermo, sí. Que és el que donarà el moment. Exacte, la veu la dona en Guillermo. Com ell... En Guillermo, la veu, qui mana és en Guillermo, exacte. Que està just a davant. Ell, el que ara mana l'operació. Escoltem, sí, quan vulgueu. Espera. Escoltem en Guillermo. Ara que passa aquesta. Explica'ls-hi lo de la bona. Un moment de res, perquè així... Ara incidirem. Va, l'aigua! L'aigua! Mira, aigua. Ara dic que sí, entra. Uau. Aplaudiments. La bona. La petita rom, llavors diu, ell diu, a l'aigua, perquè llavors agafa aigua, la barca agafa l'aigua i llavors sura. En canvi, si agafa el bull, que queda en sec, la barca pot quedar encallada. S'ha de saber fer. Aquesta tècnica, purament tècnica. Perquè tots els pescadors no servien per aquí de palet. Ja els triaven, eh? Això anava a subhasta. Però, a més, els triaven, perquè hi havia gent que no ho feia bé. Perquè s'ha de cebre... S'ha de dir molt d'ull. Exacte. Per tota la feina. I ara el problema el tenim amb que en aquest moment hi ha gent de Barcelona i gent de Sant Pol. I els de Barcelona, que jo represento, els de Barcelona, els lloritos, doncs sabem, en principi, d'aquestes coses. Llavors, els de Sant Pol ens han d'ensenyar. I a vegades ens fumen escàndol perquè no ho fem bé, esclar. Ja agrada, però n'apreneu. Finalment n'acabem aprenent, però vaja. Val, a veure, error. Després explicarem més històries, sobretot perquè n'hi ha moltíssimes, eh? Però ara anem a fer una altra acció, és a dir, aquesta barca, cabarat, ara aniria a pescar. Sí, exacte. I ara estem en el moment que la barca tornaria. Que torna, i atraca. Per tant, quina feina estem fent aquí davant? Ara, doncs la barca atracarà, hi ha el paler que donarà el primer pal. Sí. El primer pal. És el que té en Guillermo? Exacte. El primer pal. Hi havia un altre paler. Això comptant que la mar era petita, per mi era bonança. Per mi a la mar hi havia dos. Dos palers o tres. Sí. Llavors ara el paler donarà el primer pal. Sí. Ara el paler mana. Sí. Tira. Alerta. Mireu també allà. Què és, aquella bandera? Aquell senyor és el senyal. Li ha dit tira. Val. O sigui, el paler li ha dit tira. El paler, en Guillermo, que està a l'aigua, li ha dit... Tira. I aquest és el senyal per la màquina. Molt bé, que en parlarem d'aquella màquina que permetrà que la barca tiri amunt. A partir que el paler dona el primer pal, sí. Llavors ja pertaneix a l'amo. La bandera segueix dreta, en Guillermo esperant, i ara posa el primer pal. Sí. Es posen drets dalt del pal perquè el pal no s'atreveixi. I un cop la barca ja està sobre el primer o segon pal, la barca està salvada. Sí, però veus, ara el paler ja no hi té res a veure. És l'amo que ha de dir para o... Clar, però hem de tenir en compte que això es feia amb embarcacions molt més grans. Calma, espereu-vos un moment. I també els peus sobre el paler, que hi ha un moviment de mar i aquí la barca et cau sobre els peus, també això devia passar moltes vegades. Sí. És típic que quan tires el pal, tira el pal en el peu. Això, efectivament, és una lesió habitual. Clar. Ara s'ha de mirar que la barca pugi recta, que no surti de pals, que se'n diu, perquè si surt de pals es queda clavada a la sorra i haurien de tornar a tirar enrere. Han d'anar a tirar cap amunt. Ells estan rectificant l'Aleix i l'Isidre. Un cop la barca està fora l'aigua i està salvada. Aquí parlem quan hi ha mig temporal. Quan hi ha molt de mala mar. Llavors donàvem un camp de Sant Pere, un cap hi havia 40-50 persones, pescadors, com la barca atracava, perquè en l'alambre aquesta de vegades es tenia de calcular i de vegades em posaven 2 metres del compte. I aquests 2 metres, amb la mala mar que hi havia, la barca desplaçava i donava el cap de Sant Pere per aguantar-la dreta. M'entens? Sí, perquè no podia, això no podia ser just, perquè si era just,
perquè la barca oscil·lava cap aquí cap allà, llavors un quart de... i era fatal, amb mala mar, refereixo, amb mala mar, o sigui, tenia qüestió de molt de precisió i, ara, i està molt ara, al tant. Ara, aquí hi ha una col·locació diferent dels palers, estan fent la, estan fent la llentia, que se'n diu. Això és la llentia? Una llentia. Que és una col·locació dels pals, aquests de forma travessada, sí, de forma que la popa, la proa, perdó, la proa quedarà més elevada i quan sigui l'hora de varar demà, si demà volguessin tornar a sortir, amb aquesta elevació que fa que dona la llentia, és més fàcil tornar a varar. Si quedés ensorrada, ara ja està. Ara això ja ho tenim salvat. Ara ja tenim barca segura. Si us estàs tirant massa endavant, perquè ara si cau, veus? Aquí m'estàs dient que hi ha un error, eh? Per tant, estàs tirant més del compte. Ara hi ha un error. Aquí hi ha error perquè la barca ens ha caigut a la sorra, per tant, hi ha pescadors que s'emprenyen, no? En qui estàs tirant de la... Efectivament, és així. L'amo s'enfadava. Ah, perquè aquí hi ha mala bava, eh? L'amo s'enfadava. Ara tindran la feina de tirar, d'empeny la barca cap avall i tornar-la a col·locar bé. Què passava ara? Si passava, l'amo, com que no havia dat l'ordre, ho havia dit al seu fill, llavors s'enfadava, perquè era ell que ho tenia de dir. Para, no para, engega, no engega, era l'amo. Era l'amo de la barca. O sigui, com el paler té la funció. Com el primer pal, el paler té opció a dir, jo poso el primer, però un cop l'ha posat ja ha perdut tot. L'amo el que ha de decidir. Prou, massa o no dir res. L'amo. Explico? Ens acostem una mica aquí a la barca, sisplau, tots quatre, tots cinc. Josep Maria, com ha anat? Perquè aquí molt bé, les indicacions has fet les que tocaven. No, això m'ha anat molt bé tot, eh? De què ha servit el grup? A veure, explica'm això. El grup? Sí, de què servies, què indicaves? La col·laboració de la gent, que ha anat molt bé, i has vist a la varada i a la treta. Però tu manes, tu fas cara de manar. Sí, home, jo, com puc, sí, però quasi sempre. Sempre es queixa que no li fem cas en Musa. Sí, avui aquest matí ha passat això. Explica'ls-hi, el d'aquest matí. No és veritat. Teníem un problema tècnic per solucionar tota aquesta moguda aquí. Ell anava dient coses, però hi havia qui el feia callar. Ell diu, d'allò que no sé, no dic res, no opino, però del que però sé, sí, se li ha de fer cas. Fins que se l'ha escoltat, ja ha donat la solució perquè aquesta tarda tots puguem estar gaudint d'aquestes imatges. És bueno, veritat. Deus. A veure, no ens perdem. La caseta del motor ens ha donat força, diguéssim, sí, en aquesta acció, sí, que acabem de veure. Exacte. I això, Carme, perdona, sí, però és una joia. Sí, sí, ho és. Ho és, està convertida en museu, rebem moltes visites, sí, no n'hi ha amb tota la cosa, n'hi havien, que d'aquesta, per tant, sí, és un atractiu més de Sant Pol de Mar. Doncs ara els espectadors la veuen en directe, sí, i és una autèntica joia, mireu. Preciosa, i visitar-la, eh? Aquesta caseta va ser un dels motius d'inici de l'associació, la recuperació de la Casa del Motor. Aquesta casa té més de 80 anys. Sí. Primer, antigament, això el Pere ens ho explicarà, les barques es treien amb bous i mules, sí, i va ser l'any 32, que a través d'en Damià dels Bous, sí, que es va comprar, es va adquirir aquesta màquina. I aleshores doncs, va estar funcionant fins que als anys 85, crec, més o menys, va ser l'última barca que va haver-hi a Sant Pol, que ja l'activitat ja se'n va anar cap a Arenys, cap a Port. Eren quatre, els hi van dir llavors les quatre Maries, a nivell suau. No, o sigui, aquell moment, les quatre Maries. Perquè, la Maria. Sí, i van dir llavors, clar, aquí va haver una problemàtica amb els anys, de pares a fills, el pare tenia 70 anys, el fill en tenia 30-40, i llavors ja exigien anar al moll d'Arenys. L'any, el moll d'Arenys es va fundar l'any 50 i pico. Sí. Clar, llavors els fills, aquí es feien moltes festes, l'any 56, al mes de febrer van anar dos dies a mar, les barres de Pèl, si era un entretemps econòmic, no? Mm. Els fills volien anar a Arenys, els pares, per l'edat, deien que no, que perdrem la barca, però total, exactament, un ho va provar i llavors els altres van haver d'anar darrere, perquè és molt fàcil aquí, amb el motor arribes a Arenys amb el cotxe, engegues amb una clau i aquí la pala es carta. La feinada que hi ha. Guillermo, perdona, Josep Maria, Guillermo, que t'he deixat aquí a la banda, però clar, aquí hem fet aquesta representació, però també ens hem cansat una mica, eh? A més, hi ha l'esforç de que saps que t'estan veient per la tele i aquest dia això quedarà per la història, no? Ha anat bé? Sí, força. Satisfet? Bueno, al final, de pals, eh? Però bueno, no passa res. Anar-se'n de pals, eh? Anar-se'n de pals. Bueno, però això també serveix, sí, per portar... Per saber. No, una amiga que passava, sí, això passava, és verídic, no ha passat aquí aquest moment. Exacte, i ha servit per veure-ho. Passava algunes vegades, o moltes vegades, perquè sempre n'hi havia algú que es passava davant de l'amo.
Tant podia ser el nebot o un fill, es passava. I l'ama llavors s'enfadava, deia, escolta, jo no he dit. És que aquí, això... Deixem-me fer una cosa, és que em sap molt de greu perquè en Josep Maria, que ha parlat poc, ara l'he tallat. I ara em dirà, després de la connexió, dirà, és que sempre em fan callar. Els pescadors, quan feien mal temps, s'anaven a fer de manobra. I molts tenien un tros de terreny a la vinya per guanyar-se la vida. Josep Maria, per donar-te més veu a tu, tu saps la història d'aquesta embarcació? De Cal Músic. I qui va plorar el dia que la van poder refer i treure altre cop a la mar? La família. La saps, aquesta història? La diu que va ser la vídua del pescador. De fet, originàriament, aquesta barca la van encarregar... I aquesta barca també l'anaven a partir pel mig, els van vestir i van anar a l'aigua, pare i fill. Uau. I la barca de bé. Ha passat per dues famílies. Una barca de renys, els van vestir i els van veure i es van tenir de tirar a l'aigua. És que la història que hi ha darrere de les barques també... Doncs res, això, que primer era de Cal Músic, que hi havia, perquè hi havia una de les seves filles, aquesta la van passar amb una altra família de Sant Pol, i aquesta família és la que ens la van cedir a nosaltres. L'home havia mort, i la viuda li vam proposar, que és de les barques que s'estaven morint aquí a la platja, doncs de recuperar-la, i el dia que la vam estrenar i que la vam tirar a l'aigua, la vam convidar i va quedar molt emocionada dels records del seu marit, de quan anaven al calamar, etc. Va ser un dia molt maco. Va caure la llàgrima. Sí, sí, no, és normal, esclar que sí. A banda de ser un treball, a banda de ser la manera de mantenir una família, hi ha molta estimació. I això no es pot pagar amb res. Escolteu, moltíssimes gràcies per tot. Hem d'acabar, perquè hem de fer més coses des del plató. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat aquesta tarda. Aquest aplaudiment és per vosaltres, però tota la gent també que ha fet possible aquestes històries de la mar, Carme, que és molt important recuperar-les i veure que hi ha gent com aquesta associació de Tot Drap que fa possible que això continuï viu. Per tant, gràcies. Gràcies a tots. Que vagi bé. Helena, quan vulguis. Moltes gràcies, Espartac. Moltes gràcies, Sant Pol. I ara, com explicaven des de Sant Pol, aquesta setmana comença la tardor i nosaltres ens endinsem en el món de la música. Però avui, per parlar-nos de fenòmens meteorològics relacionats amb la música, no n'has tingut prou només amb un piano, Pedro. No, avui t'he portat un violí. Caram. Sí, i és que hi ha moltes maneres de tocar el violí, no només la clàssica. Molt bé, així que avui parlarem de meteorologia, de llamps i de trons a través del violí. Exacte. Coincidint amb aquesta setmana, en canvia ja l'estació i comencem la tardor. Tornem de seguida. Està a punt d'estrenar-se Escaramuix, el nou gran musical de Degoll de Gom, amb molta aventura i molts espadatxins. I per això des de divendres us llancem un repte. Envieu-nos vídeos on us veiem fent una demostració d'esgrima amb les espases més originals que trobeu per casa. Participeu-hi i així entrareu en un sorteig de 25 entrades dobles per anar a veure Escaramuix. Au, entreu al web de divendres i informeu-vos una mica abans de raptar-vos en duel. En guàrdia! Bé, com us explicàvem, tenim la tardor a tocar i això, segons el Pedro, està molt lligat al món de la música. I si pensem en música, doncs... Tan fàcil com això. La careta de la Meteo, molt exacte. Bé. Però si penséssim en música, en tardor, a mi que em ve el cap, doncs les quatre estacions de Vivaldi. Bueno, clar, les quatre estacions, però això és bàsic. Això sí, ho saps soc tu, molt bàsica. Ho saben els meus fills, no? Però hi ha més compositors que es van basar en fenòmens meteorològics. Quins, per exemple? Doncs, per exemple, un compositor que el sentim tots els Nadals, Strauss. Mira, aquest. Thank you.
nom a la música, als compositors, però en canvi són músiques molt conegudes. Aquesta, una... per exemple, no? Sí, això és una polca. És una polca, sí, de Johann Strauss, que es diu justament Llamps i Trons. Llamps i Trons. I si t'has fixat, utilitzaven sobretot els instruments de percussió, sí? Perquè la percussió... És la que denota aquest cop musical. La caixa, el bombo, els plats, tot això són els llamps i els trons per Strauss. Fins i tot Beethoven, que és un compositor anterior a Strauss, ja va utilitzar també els timbals a la seva sisena sinfonia per significar aquests llamps i aquests trons. Molt bé, deies, avui volem parlar del violí, no? Sí. El violí per parlar de meteo, per parlar del temps, d'aquest canvi d'estació. Per què? Per què el violí? Mira, abans em deies parlaves de Vivaldi, no? Vivaldi és un compositor, un dels grans compositors per a orquestra de corda, no? I ell, tant a les seves estacions com en d'altres obres, utilitza la corda. I és que la corda, i el violí especialment, té diferents maneres de tocar i de sonar. Es pot fer sonar de diferents maneres. Tu has fet sonar mai un violí? Mai. Crec que mai. No? Crec que l'he tocat, però no tocat, doncs, musicalment parlant. T'he portat un violí. Molt bonic, per cert. Veig que has portat un violí. Exacte, t'he portat un violí. Una copa d'aigua. Bueno, sí. Pensava que portaries una copeta de cava. No, també, exacte. Mira, i t'he portat un arc. Sí? A veure, com faries tu? Jo et dono l'arc. A veure... Ja comencem una mica. Què passa? No, està bé. Serviria per gravar un anunci. Moltes vegades els anuncis surgen que no en tenen idea. No, mira, de moment ja l'has agafat al revés. Ah, sí? Sí, perquè el violí s'ha d'agafar amb l'altra mà. És a dir, amb aquella mà, això és un lío, és una mica lío. Aquí, amb aquesta mà, te col·loques aquí. Ah. Exacte. Al coll? Sí, més aviat allà. I després amb l'arc. I aquí, amb els dits, I no? I aquí, bueno, clar, només tens els dits. Sí. Això... Molt bé, més aviat és un gat. Millor que, millor que ho deixem, sí, no, això? Que... Perquè jo no sé què, una rata és, un gat. Una rata malalta. Sí, més aviat. I és que... No, mira, jo tampoc en sé, de tocar el violí, però sí que te'l col·loques una mica així, i el violí funciona, diguéssim, passant l'arc, com hem dit abans, i fent vibrar la corda. Jo no en sé, ja t'ho dic ara. Home, Déu-n'hi-do, ha sonat bé. Si t'hi fixes, de fet, el que podríem fer primer és parlar de les parts del violí. Sí? Deixaré l'arc aquí. Molt bé. Te'n recordes, l'altre dia vam parlar del piano, sí? I teníem una guitarra. Avui tenim un violí que té unes parts molt determinades, fixa't. La part de dalt, aquesta, que justament... És com barroca. Sí, i quina forma té? De cargol. De cargol, doncs és el cargol, també se li diu voluta. I després, si baixem, tenim aquí una cosa que a la guitarra també hi és, que són les clavilles, no? Les clavilles són per afinar. No només hi ha les clavilles per afinar, també tenim altres parts que després explicarem i que les compararem també amb el piano. Després, on col·loquem, diguéssim, la mà esquerra per tocar, és tota aquesta part que és el mànec, sí? I el mànec, que té aquesta part negra, que, si t'hi fixes, passa per sobre de la fusta, sí? Aquesta zona se li diu el batedor. I és de fusta, també. Sí. Molt bé. Després, tota aquesta zona d'aquí, diguem que és la caixa de ressonància. Si no tinguéssim caixa de ressonància... No sonaria. No sonaria fort, no? I per on, diguéssim, s'escapa el so, doncs és per aquestes dues Fs, que se li diuen forats harmònics. I que emeten un so perquè són unes Fs? Si fossin, o tinguessin una altra forma, fos una altra lletra, el violí doncs, sonaria d'una altra manera? No, jo crec que no. Igual que a la guitarra hi ha una rodona, no? Doncs aquí tenim aquesta forma, que de fet s'assimila molt a quan en una partitura hi diu forte, no? Sí, és aquella F forte. Hi ha una part molt important del violí, que és el pont, que és aquesta part, que en realitat es pot treure, ara no el treurem. No és una part fixa. Per què està important? És molt important perquè és on la corda reposa. I a partir d'aquí, la distància de la corda, si recordes l'altre dia amb la guitarra, fa que les cordes estiguin afinades amb diferents notes. Les cordes aquestes estan agafades al cordal, que és aquesta part d'aquí, i aquí hi ha una altra part, que aquest violí, doncs, que me l'han deixat de l'Escola de Música de Cerdanyola, no, només en té un, se li diu afinador. Aquest afinador, si anem al piano... Sí. Es correspondria... Es correspondria a tota aquesta zona d'aquí del piano. Que és el que tensa les cordes. Exacte. I per què hi ha afinador aquí i clavilles aquí? Doncs perquè amb l'afinador pot ser molt més precís.
No cal. La clavilla, pots, si la corda està molt desafinada, la pots afinar per aquí, però l'afinador pot ser molt més precís. Però l'afinador, per exemple, no el trobem a la guitarra? No, exacte. No. La guitarra no. No el necessita. No, diguéssim que el violí, la corda del violí és molt més fina, especialment aquesta corda, que és finíssima. I hem parlat del cordal, no hem parlat d'aquesta part... Que és per posar la barbeta. Exacte, i se li diu barbada, sí? I després tenim aquí, aquesta zona final, que es diu el botó, que és on s'agafa tot això. Encara hi ha violinistes que utilitzen una altra peça, que la tinc aquí. Que seria? Que se li diu costella. Sí? Exacte, la costella recolza aquí i llavors col·loques el violí. Sí? Molt bé. Doncs... I llavors, a més, no pateixes, no? Vull dir que... Exacte. Clar, que el violí... Tot i que hi ha violinistes que no l'utilitzen, no l'utilitzen directament, perquè alguns diuen que el sentir la fusta directament la amb el cos i la vibració, no? Els hi fa tocar millor i els hi fa sonar millor el violí. Molt bé. Aleshores, doncs, si tu no saps tocar el violí, dius, i jo ja has vist el resultat, ja em diràs, ja em diràs què hem de fer. Doncs mira, tenim la sort de que ha vingut un violinista, amic meu, que és l'Oriol, que el podríem fer passar, i doncs, ja que el tenim aquí... Endavant, Oriol, endavant. Moltes gràcies. Doncs mira, tenim aquí l'Oriol. Ja veig que portes tot el violí muntat amb el seu micròfon... Microfonat, sí, violí microfonat. Els violins no tenen micro, No, està clar. Diguem que l'instrument és un instrument acústic, sí? Doncs jo ja deixaré el violí aquí, perquè ja està. Hi ha dues maneres bàsiques de tocar el violí, sí? La més coneguda, que és la que hem intentat abans, que després en parlarem, però hi ha una altra manera, que es diu pizzicato. Què vol dir això? Què vol dir això? Oriol, ens fas alguns pizzicatos? Si t'hi fixes, el pizzicato... Estem pinçant. Exacte, s'assembla una mica a la de la guitarra. Ve de la paraula italiana pizzicare, que vol dir pessigar. Sí. En realitat estàs com pessigant, no? Llavors, quan un violinista amb una partitura veu pizzicato, amb un puntet, que vol dir pizzicato, vol dir que ha de tocar d'aquesta manera. Si no, la manera habitual és tocar arco, que seria amb l'arc. Ara toc, fes-lo sonar bé, sisplau. Ell segur. Diguem que de la família de la corda, el violí és l'instrument més agut. I arriba de la corda sol, que podem escoltar el seu so, que és un so més aviat greu, a la corda mi, que si a més la fem més curta, com vam explicar aquell dia, pot arribar, per exemple, amb aquesta nota. Sí? Sí, i és un so agut. Deu ser molt difícil de tocar bé el violí. El violí és un dels instruments més difícils. Es nota. És un dels instruments més difícils. Primer perquè, a més, fixa't, a diferència de la guitarra, a la zona aquesta que hem dit que és el mànec, no té allò que amb la guitarra es diuen trastes. Clar, té unes marques. Llavors, el saber col·locar els dits és bàsic. A partir de l'orella, a partir de l'oïda. Molt bé. Doncs els compositors han utilitzat el violí per fer veure diferents moments meteorològics, no? L'altre dia parlàvem de Prokófiev. Sí. Te'n recordes de Prokófiev? Sí. T'agrada aquest? M'agrada molt. Què li passa? Per què t'agrada tant? Doncs mira, m'agrada molt. Té unes harmonies que... Seria el Freddie Mercury dels clàssics? Bueno, per mi Freddie Mercury també m'agrada molt, Home, per això t'ho dic, Però no és el Freddie Mercury dels clàssics. No seria el Freddie, molt bé. No. En tot cas, recordem Prokófiev, Rússia, Xostakovich, Rússia, l'estepa siberiana... Ells utilitzaven un recurs del violí que és molt especial i que se li diu els harmònics. Sona bé. Si t'hi fixes, per fer sonar un harmònic al violí, la mà esquerra, el dit de la mà esquerra, no pitja del tot la corda, sinó que només la frega una miqueta, la toca una miqueta. I pot arribar molt agut. Fixa't, Tan agut que fins i tot fa un punt d'esgarrifança, A mi no et recorda cap so, això? Sí, no sabia dir-te què. Què? No sabria. Sí, em recorda alguna cosa. Sí, per exemple, un moment molt agut. Una porta... Una porta...
Tu recordes, a vegades segurament has vist a internet aquells vídeos d'aquella gent amb unes copes? Ah, per això tenim la copa. Exacte, tenim una copa aquí. Perquè amb la copa, fixa't, amb la copa podem fer sonar harmònics. Ara és lo típic de la tele, que no funcionarà. Que ho farem i no sortirà. Jo aquí mullo el dit i intentaré... A veure? Home. Mira, mira. Home, ja t'està sonant. Sí, i tant. Fins i tot aquesta nota... La... No. Fa? Fa sostingut, mira. Si toques un harmònic fa sostingut... Ah! És... I què passaria si li trec aigua? Doncs que faria la corda més curta, no? I per tant, sonarà... A veure... Més agut, no sona, eh? A veure... Sí. Més agut. Sí. Eh? Com menys aigua, clar, més agut. És com amb el violí, eh? És com amb el violí. Escolta, m'ha semblat increïble com ha trobat aquest fa sostingut i m'he fixat amb els dits i el que deies tu, aquí no hi ha cap marca, no és com un piano. Fa, si ve molt... No, no, aquí a ull, vas una mica a ull. Bueno, són molts anys d'estudi, eh? Són molts anys, clar, clar, però Déu-n'hi-do, eh? Quan els nens petits comencen... Molt bé, molt bé, molt bé. Imagina't. A veure, estàvem amb els harmònics, estàvem amb Prokófiev. Sí. Dèiem que no és, eh? El Freddie Mercury dels clàssics. No ho és, molt bé. Jo parlava abans de les quatre estacions de Vivaldi, per parlar del temps, de la música. Vivaldi també utilitza aquesta corda, com hem dit abans, doncs per fer, per assimilar algun moment meteorològic, com per exemple una tempesta, sí, a la corda. Llavors, com fa Vivaldi que s'assembli una manera de tocar amb una tempesta? Doncs amb un moviment de l'arc que es diu trèmolo. Fixa't. És justament el que Vivaldi utilitza a l'últim moviment del seu concert per a violí i orquestra, que es diu Estiu, justament ara que estem a l'estiu, sí? I que podem veure. Estem sentint, eh? Exacte, tiqui-tiqui-tiqui-tiqui-tiqui-tiqui. Aquest tremula, aquest tremula. Això que fa, eh? És quasi-quasi que els agafa sensació de fred. I tant. No? Però hi ha altres moviments amb... altres... es pot fer sonar el violí. Exacte, altres maneres de tocar. Ara parlàvem dels sons freds, no?, i del fred, però també podem fer sons càlids. I, de fet, tota l'expressivitat del violí ve donada per un moviment de la mà esquerra molt important, que se li diu vibrato. Vibrato. Sí, el vibrato fa que el violí sigui molt més expressiu, sí? I si t'hi fixes, ara li podem demanar a l'Oriol que toqui unes notes sense vibrar. Sí. I ara, en canvi, el mateix, però molto vibrato. Molt més solemne. Exacte, molta té més passió. Molta més presència. Molta més presència, molta més passió, no? Sí, de fet, sí. Aquesta passió i aquesta calidesa l'han utilitzat altres compositors que també han fet estacions, no només Vivaldi ha fet estacions. De fet, hi ha un compositor argentí que es diu Astor Piazzolla, que va fer les quatre estaciones porteñas. I de fet, les va escriure per a bandoneó, pel seu instrument més característic de l'Argentina. Però hi ha versions per a orquestra de corda. I, de fet, avui t'hem portat també un fragment de la primavera porteña d'Astor Piazzolla que tocarem amb violí i amb piano. Doncs a veure, home, em sembla fantàstic. Ho provem? Endavant, i tant que sí. Doncs vinga. Thank you.
Estaciones porteñas d'Astor Piazzolla, no em puc estar d'aplaudir perquè ha estat meravellós. Escolta, és trist, no? Sí. O m'ho ha semblat, o m'ha donat sensació de tristesa que aquella, és aquella música. Cosa del tango, no? Que sí, té una mica, sí, doncs, això, tristor, passió... Melancolia, abandonament, comiat... Bé, ja estem arribant, de fet, ja estem arribant a l'hora d'acomiadar-nos. Sempre per nosaltres això és un motiu de tristesa. Per cert, veia que tenies la partitura a dins del piano. En el piano de cua la partitura està a dins, com... No, podem tenir la partitura... No, no, podem tenir la partitura, el que es diu el faristol. El que passa és que amb un faristol, tret... que l'heu tret. Exacte, per ensenyar una mica... Ah, molt bé, molt bé, la, molt bé. Tota aquesta... Perfecte. Zona per afinar. Escolta, la setmana que ve què farem? Doncs mira, la setmana que ve igual em treuen del gremi de directors d'orquestra. Què estàs dient? Ah. Per què? Que la vols muntar molt grossa? No, doncs perquè igual expliquem algun secret que no sap ningú. Dels directors d'orquestra? M'encantarà. Esperem-ho. Del que fa un director d'orquestra quan té l'orquestra allà davant... Alguna tècnica, exacte, alguns trucs, sí, que són secrets pel gran quins públic. Quins moviments fa, què és el que fa perquè 40 músics davant seu comencin a tocar alhora, deixin de tocar alhora. Perfecte. Bueno. Escolta, doncs moltíssimes gràcies, Oriol Capdevila, gràcies per acompanyar-nos, per tocar-nos també el violí, que nosaltres tant havíem espatllat en començar aquest espai amb el Pedro Pardo. Demà en aquest plató ja ho sabeu que coincidiran Josep Lluís Carot Rovira, Juan Tamarit i Josep Maria Mainat, així que la cosa promet. Escolta, podem posar alguna cosa ja per acabar de música i així acabem amb unes notes musicals, que sempre és molt més, és una altra manera molt més bonica d'acabar. Doncs endavant, Oriol, Pedro, i nosaltres ens retrobem demà a 4:15 de la tarda. Adéu-siau.